Dilluns 8 de maig de 2023, primer cap de setmana d'èxit a les festes de maig, amb milers de persones al carrer aprofitant unes temperatures de 23 graus. I tot i que va ploure una mica diumenge i es van haver de cancel·lar alguns actes, fins i tot en els concerts de petit format, com a Cal Arnús, van quedar petits. I encara queda el plat fort, la nit de Sant Anastasi, amb la cremada i els concerts. De seguida veureu més imatges d'aquestes festes de maig en una setmana aquí al 360 molt marcada per aquesta festa major. Comencem al Badalona 360. Bona tarda, Badalona. Com dèiem, milers de persones que han assistit a aquest primer cap de setmana de festes de maig, amb un balanç molt positiu. No tenim encara xifres de tots els esdeveniments, però sabem que els badalonins van sortir en massa a celebrar, per exemple, actes com els gegants o, com per exemple, els concerts. El bon temps ha acompanyat el desenvolupament de les activitats, tot i que la pluja ha deixat un regust amarg al festival Arts Arnús, impedint acabar el darrer concert del cicle. Les propostes més concorregudes dissabte van ser els balls de gegants, també, per exemple, la cercavila Batocona o, per exemple, també els concerts. De fet, a falta de xifres, celebren l'èxit dels dos actes que van omplir els carrers del centre de gom a gom. Destaca l'afluència del concert de Pau Vallvé, que, tot i caracteritzar-se per les seves actuacions de format íntim, va fer que l'espai de Cal Arnús quedés petit. Esteu veient imatges de la nit del Mono, divendres, que va plegar també milers de persones. Aquí és l'únic incident que hi ha hagut, i és que la Guàrdia Urbana no va registrar cap incident important pel que fa, per exemple, als agressions de violència masclista, però sí que la comissió de festes va fer un comunicat per denunciar que diverses persones que treballaven voluntàriament a la barra van patir agressions físiques i verbals. Per això van decidir no oferir servei de bar als concerts d'Arts a Cal Arnús, que van ser dissabte. I les 25 figures que formen la comparsa de Gigantes y Cabezudos de Pamplona han sortit juntes de la capital navarresa per primera vegada a la seva història i ho han fet per visitar Badalona. La unió de les festes de maig i les de Sant Fermín ha servit per culminar la celebració del 165è aniversari de l'Anastasi i la Maria, els gegants vells de Badalona. Després d'una cercavila des de Margarida Xirgo, a la plaça de la Plana està l'escenari de l'espectacle Va d'aquí, va d'allà. Les narracions de l'actriu de Badalona Rosa Gàmiz i de la cantant Mone han estat el fil conductor de l'acte traslladat al públic a Pamplona per explicar el que representen els sanfermines. La de Pamplona està formada per 5 capgrossos, 4 parelles de gegants que representen ètnies diferents, com l'europea, l'africana, l'asiàtica o l'americana. Tot i que algunes d'aquestes figures ja havien viatjat abans a ciutats com Sevilla o Nova York, mai abans ho havien fet totes juntes. Nosotros encantados de venir y de disfrutar del ambiente de Badalona y de aprender muchas cosas de cómo funciona una comparsa con una cultura diferente a la nuestra, que habéis podido ver en los bailes, son dos estilos de baile muy diferentes, pero muy interesantes los dos. O sea, los nuestros igual son más movidos, los de la comparsa de Badalona son más tranquilos, pero muy complicados para hacer y con mucho trabajo. I unes 2.000 persones assistien divendres a l'Olímpic i també al cap de setmana als concerts de los Rebujitos, David de Maria i Andy Lucas. El festival MVP Music Days va treure al públic tant de Badalona com d'altres ciutats que valoraven positivament la combinació de la nit. El darrer dels tres concerts i el més esperat, el d'Andy Lucas, es va haver d'interrompre per problemes de so, tot i que al cap d'una estona es va poder reprendre. Per la seva banda, l'artista infantil Damaris Gelabert va cantar diumenge les seves cançons davant de més d'un miler de persones. Malauradament, no els podem oferir imatges dels concerts perquè l'organització no va permetre l'accés als mitjans de comunicació. Rebujitos y Andy Lucas, porque los sigo desde hace muchísimos años. Desde cuando éramos chiquititas. Exactamente. Los dos. Los Rebujitos y Andy Lucas. Andy Lucas, porque los conozco de hace mucho tiempo y me gustan más. Pero bueno, me gustan los tres, ¿eh? Son de amores, amores que matan, amores que vienen, amores que mueran, amores que hablan.
Ara entenem per què va ploure diumenge. Bé, parlem ara de la sequera, que de fet és un problema seriós perquè l'Agència Catalana de l'Aigua ha anunciat que creu que són desfavorables 13 plans d'emergència per sequera, entre ells, per cert, dels de Badalona, però també Sant Adrià, Tarragona o Gavà. Ara els ajuntaments tenen un període per fer els canvis marcats per l'ens català per tal d'aconseguir una valoració favorable. En el cas de Badalona, i segons el govern local, només caldria actualitzar i detallar algunes de les dades ja presentades per rebre el vistiplau de l'Agència de l'Aigua. Recordem que els municipis han de tenir un pla d'emergència presentat i aprovat per l'ACA per tal de complir amb les restriccions. En el cas de Badalona, el govern local ja aplica el seu pla de sequera des de principis d'abril, malgrat que encara ha de ser avaluat i aprovat. A la pràctica, el fet de posar-lo en marxa vol dir, per exemple, que no es reguen algunes jardineres o part de l'arbrat alhora que es prioritza l'ús d'aigua freàtica en parcs i jardins. I el govern de la Generalitat ha anunciat que de cara al curs vinent sí que s'inclourà una sèrie de, en el currículum escolar, una sèrie d'assignatures al voltant de la violència sexual per ampliar i sobretot conscienciar sobre casos com el que va passar en el cas del Màgic Badalona amb aquesta nena violada, doncs ja ho sabeu, una violació grupal als lavabos d'aquest centre comercial. Doncs bé, així ho ha explicat la consellera de Feminismes, la Tània Verge, en una visita que ha fet a la festa del Badiu de Badalona. Ja ha respost a la demanda de les entitats que donen suport a les víctimes d'agressions sexuals al Màgic, que ho consideren necessari per evitar que es produeixin nous casos. Els decrets d'ordenació dels ensenyaments van establir al setembre per a l'educació bàsica i batxillerat i al gener per a infantil que l'educació afectiva i sexual sigui matèria curricular. Tenint en compte que els materials d'aquest nou currículum ja s'estan elaborant, la consellera ha avançat que el curs següent ja s'haurien de poder començar a implementar. Després que l'alcalde Rubén Guijarro hagi demanat una major coordinació amb la Generalitat arran d'aquestes violacions, la consellera ha explicat que l'executiu català treballa perquè les grans ciutats comptin amb els seus propis circuits de coordinació, que incloguin, doncs, per exemple, serveis que tenen, en aquest cas, d'agressions sexuals, detecció o fins i tot també atenció a les víctimes i a les famílies. El que estem fent ara amb el Departament d'Educació és treballar el desplegament per itineraris d'aquesta formació que ha d'arribar doncs, als diferents cursos, des dels 0-3 fins als 16 anys, els materials que s'han d'utilitzar, també les formacions pel professorat. Les jornades amb educació sexual estaran incloses en un pla de drets sexuals i reproductius en l'àmbit educatiu, on hi haurà altres qüestions també relacionades, per exemple, amb la salut menstrual. I avui és el dia de la Creu Roja, és moment de fer balanç. De fet, han presentat també des de Creu Roja Barcelonès Nord les seves dades i han atès 11.000 persones només al Barcelonès Nord. La gent gran ocupa bona part d'aquestes accions. Durant el 2022, la Creu Roja ha atès en concret més de 730 persones majors de 65 anys. La teleassistència és el servei més sol·licitat. La gent gran i també l'atenció a necessitats essencials, com menjar, ha centrat una part rellevant de les accions d'aquesta entitat. Els números no rebenten i moltes famílies no han aconseguit desprendre's dels efectes de la pandèmia. Continuen havent-hi moltes famílies que arrosseguen aquesta situació de vulnerabilitat doncs perquè no han pogut recuperar la feina, perquè no han pogut regularitzar la seva situació a la ciutat i, per tant, són dades que s'estan mantenint en el temps. No trobem una millora en aquests moments. Ja veurem el 2023 com va, no? I anem a l'última hora, perquè avui han començat les obres al solar de les Tres Xemeneies amb l'objectiu d'enderrocar el mur que dona al carrer Eduard Maristany. És una demanda que fan els veïns des de fa molt de temps per tal d'ampliar aquest carrer i millorar la il·luminació per crear un lloc perillós per la circulació i també per als vianants. Se'n té l'última hora sobre l'inici d'aquestes obres la Laura Valverde. Bona tarda, Laura. Doncs sí, Carles, aquest és el primer pas de la remodelació del carrer Eduard Maristany del barri de la Mora, que connecta Badalona amb Sant Adrià. Aquesta remodelació consistirà en enderrocar aquest mur que tenim justament al darrere de 180 metres lineals. 160 pertanyen a Badalona i 20 a Sant Adrià del Besòs. El que faran és traslladar-lo uns metres més enrere i així aconseguir una major amplitud de la calçada i també que els veïns doncs, tinguin una major seguretat, sobretot en aquests
moments de la nit on ells mateixos expliquen que la falta de luminositat doncs és bastant preocupant. Recordem també que el 2022, justament al febrer, s'explicaven que començarien aquests treballs previs d'Endesa. El que han fet durant aquests mesos, l'empresa ha sigut traslladar la línia d'alta tensió. Ara mateix ens trobem amb els obrers que estan treballant aquí dins i el que estan començant són amb els primers treballs. El que estan fent és aplanar la part del terra perquè sigui exactament igual que la calçada que tenim aquí al darrere. Una vegada aconsegueixin això, començaran a construir un mur interior que tractarà de protegir aquest solar d'Endesa i a la vegada que comencin a construir-lo, quan estigui en una alçada mitjana, el que faran és començar a enderrocar aquest mur posterior del carrer Eduard Maristany. S'espera que siguin 5 mesos d'obres i que una vegada acabin aquests 5 mesos, els veïns del barri de la Mora puguin gaudir d'aquesta calçada amb 21 metres de llargada, tal com la que tenim al carrer del costat, però també de dos carrils pels cotxes, un carril bici i també tindran una calçada plena d'arbrat. Gràcies, Laura, per aquesta informació d'última hora. Tornem a la plana política perquè Badalona en Comú Podem presentarà els eixos, que seran 5 del seu programa electoral el proper dimecres, però la formació ha celebrat aquest cap de setmana la jornada programàtica que estableix quines són les polítiques públiques que defensa per la ciutat. Una quarantena de membres de la formació ha treballat en diferents comissions en la concreció del seu programa electoral. La proposta incorpora les aportacions rebudes per persones a títol individual i entitats recollides en el marc d'una campanya participativa. I en esports, el Joventut va encadenar la quarta derrota consecutiva en un partit contra el Saragossa, que va acabar 87-77 en el marcador final, i la penya sempre va anar darrere en el marcador. Les paraules de jugadors i tècnic demanant perdó a l'afició al final del partit és el clar símptoma que els verd i negres no van estar a l'alçada de les circumstàncies. La penya va perdre fins a 10 pilotes en el primer temps en una calca del que havia passat a Màlaga fa una setmana. Això va fer que els de Carles Durant anessin sempre a remolc amb poca energia i intensitat. Els verd i negres reben dijous el Bascònia en un moment òptim de joc en una revenja vitoriana dels quarts de la Copa del Rei. El segundo cuarto ha sido ejemplo de las cosas que hemos hecho mal nosotros, sin ninguna ambición, sin ninguna ilusión, perdiendo un montón de balones, que ha permitido que Zaragoza anotara muy fácil. En la segunda parte hemos estado un poquito mejor, pero siempre detrás del marcador y nada, como he dicho, Zaragoza ha sido mejor que nosotros y nosotros pues prepararnos mucho mejor porque hoy no se ha visto el Joventut que creo que durante el año hemos sido. I una bona notícia, la penya sí que va aconseguir guanyar el Campionat d'Espanya Júnior per segona temporada consecutiva després de superar el Madrid, el gran favorit. El conjunt de David Gimeno encadena 2 anys seguits guanyant el Campionat de Catalunya i d'Espanya, un èxit més del planter. Conrad Martínez va ser l'MVP de la final amb 23 punts en un gran partit de Garmendia i de Rubén Prey. I en futbol, una mica de respir per al Badalona Futur, que va aconseguir aquest empat al camp de l'Olot, que li dona, de moment, la permanència, pràcticament, encara no matemàticament. En tot cas, perdó, he dit empat, no, victòria. El Badalona Futur va guanyar 0-1 contra l'Olot i per això té garantida pràcticament la permanència. L'Olot, un equip ja descendit, va posar les coses complicades al Badalona en el penúltim partit de la temporada i, al contrari del que es podia arribar a pensar, ho va donar absolutament tot. En el segon període, els de la Garrotxa van posar contra les cordes l'equip d'Oriol Alsina i entre el pal i el mateix Alex Sánchez, que va tornar a estar molt encertat, van impedir el gol dels locals. El Badalona, que va estar molt nerviós a causa del que s'estava jugant, va trobar la diana de la victòria en el minut 90, amb una rematada d'Àlex Altuve a l'interior de l'àrea. El Badalona Futur en tindrà prou amb un punt a la darrera jornada contra el Deportivo Aragón per salvar-se matemàticament. Fins i tot, si perd, el conjunt de Badalona també es podria salvar depenent de la resta de marcadors. I fins aquí el repàs de les notícies de Badalona. Recordeu que podeu contactar nosaltres a través del nostre número de WhatsApp, aquest 659 0042 74, 659 0042 74, i que també som a Twitter i a Instagram, Badalona360, @Badalona360, i també a TikTok. I ara és moment de veure què més ha passat al món amb el Miquel López. Bona tarda. Bona tarda. Que, de fet, va marxar de cap de setmana amb una notícia que semblava que no es donaria mai.
Hòsties, com pot ser? Anat confirmant. Aviam, sembla que no es donaria mai, no? Ja feia dies que se'n parlava. Sí, se'n parlava, però... Es va donar la notícia, es va donar la notícia, efectivament, la va donar un diari, però avui s'ha confirmat oficialment. Sí, senyors, Sálvame, s'ha finit. S'ha acabat, bueno, no s'ha acabat encara, es tancarà el juny, però ja s'ha fet la comunicació oficial, fins i tot la fàbrica de la tele ha fet avui mateix un comunicat, que és la productora del programa, que diu, literalment, Sálvame diria adiós a 14 anys d'èxit ininterrumpido en junio. Qui ha reaccionat ja a aquest fet? No ho sé. Tenim diversos badalonins afectats. El presentador, Jorge Javier Vázquez, o Laura Fa, per exemple. Comencem per Jorge Javier Vázquez. Senyors i senyors, ha estat a Badalona aquest cap de setmana. A menys que sigui la mare que hagi anat a Madrid, però crec que no, ha estat a Badalona. I hem fet un vídeo Instagram en el qual... Mireu què diuen sobre tot això. Y en el día de la madre puede estar tranquila, ¿eh? ¿Y ahora qué vas a hacer? Pues igual vuelvo al teatro. ¿Cómo te fue tan bien la última vez? De fet, fa cares com les teves, ho veus? És un gag com el nostre. És un gag com els que fas tu. És exactament un gag. Perquè al teatre tampoc li va anar, li va anar bé, eh? Ho explica en el seu darrer llibre, que no li va anar bé. L'últim espectacle, els primers sí, però aquest últim de... Desmontando a Seneca no va acabar de funcionar. No cal patir per ell, de tota manera, perquè té 2 anys de contracte amb Mediaset, que no amb la fàbrica de la tele. Si no li trenquen el contracte, què podria passar? Això és com el futbol. Podria ser, però en teoria fins al 2025 ha de presentar Supervivientes. Però per si en cas no funcionés la cosa, té una proposta ferma, diuen, de... Canal Red. Canal Red. Tu saps què és el Canal Red? És el canal que té Pablo Iglesias. Doncs mira, a Pablo Iglesias ha fet públic a través de Twitter aquest tuit, en què diu, muy pronto en Canal Red TV, Rojos y Maricones, presentado por Jorge Javier Vázquez. Tiene un caché un poco alto para nosotros, así que puedes ayudarnos, echarnos una mano en tal y tal, donant diner. Fa pinta de broma. Fa pinta de broma, però ell, per si de cas, posa l'anunci aquest perquè donin diners, eh? No sé si és veritat. Ell és més de Sumar que de Podemos, eh? Sí. Ha donat més suport a Yolanda Díaz que a Pablo Iglesias. Però bé, jo diria que hagués dit alguna cosa a Jorge Javier, desmentint. O dient que és cert, una cosa o l'altra. Bé, en tot cas, l'altra badalonina afectada va estar aquí dijous i, de fet, es va... I es va assabentar del fet... Perdó, divendres. Divendres es va assabentar. Divendres, mentre feia el pregó, Laura Fa, es va assabentar que Sálvame s'acabava. Bé, mentre feia el pregó no, perquè si l'haguessin dit en un WhatsApp, oi, que s'ha acabat el pregó. Quan va acabar el pregó, el cap de comunicació de l'Ajuntament de Badalona, un dels responsables de comunicació, que per cert va treballar aquí, Carles Carvajal, li va comunicar... Això, que havien sortit una notícia que plegava de Sálvame. I ella va quedar, veus, aquí, fent el pregó, va quedar impressionada. Diu que molta gent està en xoc i que li sembla que és un error, una errada, el fet de que se suspengui Sálvame, o que es tregui ja, perquè diu que encara està 3 punts per sobre de la mitjana de la cadena. Com que digui, la resta de la cadena està pitjor, no sap per què treuen aquest programa. Ara, ella no pateix pel seu futur, perquè diu que continuarà a TV3, a RAC1, al Periódico... Diu que té un lloc, col·labora a diversos llocs... En fi, que no cal patir, diguem-ne, per Laura Fa, tampoc. Bé, en Miquel volia fer un programa especial per la coronació de Carles III, li vam haver de fer entendre que era festes, que era cap de setmana... Ho va fer en mal moment. Que no podia ser, però ell igualment diu, bé, avui és dilluns, avui vull parlar d'aquest tema, perquè, a més, hi ha una badalonina que ara esteu veient, que col·labora amb el 360, que és l'Angélica Xarà, que va estar en aquesta coronació, o almenys els dies previs. Es va fer una selfie amb el príncep William, no? Sí, sí, el príncep de Gales, és a dir, el successor del rei Carles. Però mira, fixa't com el mateix príncep diu, ah, molt bé, ens fem la foto, va, ja l'agafo jo, ja faig jo la selfie mateix, se saluda i se'n fa la selfie. I jo crec que fins i tot li ha dit que la seguirà per Instagram, eh? Sí, sí, això és el que ha dit, no he comprovat si és cert o no. Bé, això ho hauríem de comprovar també, però ho saben ells mateixos. Vas seguir la coronació per això, tu, o no? No. No. O sigui, vaig veure algun tros a l'hora de dinar, diguem-ne, que va coincidir precisament, no sé si era ja la coronació pròpiament dita, una cosa així, no? I després de les 3:45 o així va ser quan van sortir al balcó, que això sí que ho vaig veure. Bé, acabem amb... Per cert, perdona que ho digui. Vinga. Qui són els dos grans ningunejats? La família reial espanyola. No, home, no. De la família anglesa. Ah, Harry, no? Harry mateix, que va anar, però van col·locar en tercera fila, sent com és fill directe del rei, vaja, i el germà del rei, que és Andrew, que també va estar col·locat allà mig dissimulat. Bé, una notícia que ha sacrejat el món de la moda i que és tendència a Twitter i que fa referència a Montesinos.
Francis Montesinos, efectivament, que és un conegudíssim dissenyador valencià, que ha estat detingut per la Guàrdia Civil, ha estat posat en llibertat, però es veu que se l'acusa d'una presumpta agressió sexual a un menor. És a dir, es veu que la Guàrdia Civil estava investigant un presumpte cas d'extorsió, violació de domicili i robatori que va denunciar el modisto, Francis Montesinos. Estaven amenaçant amb un vídeo que tenia ell. Això mateix. I mentre estaven investigant tot això... Van trobar el vídeo. Resulta que van trobar unes proves, sembla ser, d'un menor de 15 anys que deia que havia patit agressió sexual per part de Montesinos. I la cosa està, doncs, sota judici, clar, sota investigació judicial, per tant no se sap molta més cosa. Molt bé, doncs gràcies, Miquel López. Moment de repassar ara els continguts que tenim avui al Badalona 360. Els centres polivalents de Càritas, com els de Badalona i Santa Coloma de Gramenet, han atès un 68% més de persones aquest any passat respecte a l'anterior. Una xifra que es preveu que augmenti a causa de les seqüeles de la pandèmia, l'alta inflació i la migració. Avui sabrem com s'ho fan aquestes entitats per fer front a la demanda creixent. Els Catarres actuaran la nit del divendres 12 en el concert de festes que tindrà lloc al Passeig Marítim. El popular grup català repassarà la seva trajectòria, que els ha portat a endur-se 11 premis Enderrock i 2 del disc català de l'any, i presentarà també el seu nou disc, Diamants. Avui ens ho explicarà. Som a 3 dies de cremar el dimoni, l'esdeveniment que reuneix més persones de les festes de maig. Però seguim de la mateixa manera la resta d'actes. Tota Badalona viu les festes. Avui, a la nostra tertúlia ciutadana, els joves parlen sobre la cultura tradicional i per què, en el fons, en sabem tan poc. I com veiem en el sumari, avui no només podem parlar de festes, sinó també d'aquestes persones que ho estan passant malament. Avui és el dia de la Creu Roja, que abans us ho explicàvem, però moltes entitats del tercer sector doncs, demanen ajuda i denuncien doncs, l'alta demanda que tenen. De fet, els centres polivalents de Càritas, ho escoltàvem ara, tenen un 68% més de persones que fa 2 anys, comparant les dades del 2022 amb les del 2021. Ens volem acostar a la situació de Badalona, que segur que estan també molt afectades per els efectes de la pandèmia i també per aquesta alta inflació. Ens acompanya la Anna Selva, que és responsable de Càritas al Barcelonès Nord i Maresme. Què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Diem que són festes, però malauradament no tothom les pot gaudir de la mateixa manera, no? I tant que no. Vull dir, hi ha situacions doncs, molt lamentables, doloroses, que ens arriben no? a la seu de Càritas i als espais polivalents i altres projectes que també tenim. Persones amb molt patiment. En el cas de Badalona, també seria la mateixa dada, aquest 68% aproximadament de demanda? D'augment, no? De que està... Bueno, no, és una miqueta més baix, però la proporció, més o menys, és la mateixa. Dels dos espais polivalents que en tenim, un està a Singuerlín, a Santa Coloma, i l'espai és molt més gran, el qual ens permet també doncs, acollir més persones. Durant el 22 doncs, vam passar per allà 780 persones. En canvi, el de Badalona, 320, perquè l'espai és petit. Però jo diria que, clar, no només estem atenent les persones que arriben a aquests espais polivalents, sinó que tenim també altres projectes, no? A Badalona, on aquest espai és més reduït i doncs hem atès unes 320 persones, hem atès més persones també doncs, que estaven arribant a altres projectes. A què es deu aquest augment, Anna? Bueno, una mica les conseqüències no? que no acabem de sortir, com ja deien també no? els companys de la Creu Roja, doncs, a la situació de crisi, de la situació de pandèmia, de tota la situació doncs, econòmica, tot el tema de laboral. Pensa que de les persones que nosaltres ens estan arribant, el 70% no tenen feina. Per tant, ja no és que tinguin uns ingressos insuficients, baixos, és que no tenen feina ni estan trobant feina. Que estiguin dins del mercat laboral, només estem atenent un 11%. Llavors, clar, si no hi ha feina, com podeu imaginar, tot va... No? Clar, i això si li ajunta, com dèiem, els problemes amb la inflació, no? És a dir, que alimentar-se
cada cop és més car. Ja ho notem, diguem, els que tenim ingressos, diguem-ne, dins d'una certa normalitat, aquestes persones que tenen un sou justet, ja no que no tinguin ocupació, sinó que tinguin un sou molt baix i els ha de costar molt alimentar, si en casos en què només és l'única font d'ingressos, per exemple. Sí, o sigui, les necessitats bàsiques en aquest moment no estan cobertes per moltes persones. Quan parlem de necessitats bàsiques, parlaríem de l'alimentació, dels subministraments i també de l'habitatge. O sigui, és impossible, quasi bé, poder accedir a, bueno, fins i tot tenim feina, els preus de l'habitatge, de lloguer, i això fa que un 30% també de les persones que tenem estan vivint en habitacions, en família. O sigui, podem parlar d'un matrimoni, d'una parella, amb infants, i que estan en una habitació, en un espai que no és prou digne, doncs, per fer la vida quotidiana, no? Per exemple, els nens, imaginem-nos. Perquè és l'únic que es poden permetre, entenc. Clar, perquè és l'únic, doncs, al que poden accedir. En aquest sentit, quan parlàvem també dels espais polivalents, volen ser uns espais on oferim una dignitat, no?, de sales, això, de diferents llocs, on les persones puguin arribar no només a fer activitats, sinó a passar una estona fora d'aquestes habitacions, per exemple, no?, on els nens puguin fer deures, alguns d'ells fins i tot es puguin dutxar, puguin fer la bugaderia, puguin, en alguns casos, preparar-se alguna cosa de menjar, perquè en l'habitació n'estan. En algunes d'elles no tenen ni dret a cuina, algunes sí, no? Però llavors això sí que està fent bueno, que oferim també nous projectes que abans no oferíem. Nous projectes per contrarrestar, diguem, aquesta gent a la que no podeu accedir. Clar. Centre polivalent. Sí, nous projectes per estar més pròxims a les persones, que les persones puguin tenir, a part d'activitats, que això ja hi havia projectes on oferíem activitats, puguin també tenir espais de relació, espais on trobar altres companys, on poden, doncs, fer això, activitats, que a les habitacions, per exemple, on estan, on no els hi permet fer-ho amb suficient dignitat, no? Sobretot és molt important la xarxa, les relacions, els vincles que poden també anar assolint. I en aquests centres podeu atendre tota la demanda que us arriba? Mira, no. Vull dir, gent que li heu de dir, no us podem ajudar de moment? Clar, sí. Hem de dir-ho, i amb temes... Nosaltres, una mica, el que ens plantegem i la nostra missió com a Càritas és: hem d'escoltar tothom, i escoltem a tothom que arriba. Tothom que ens truca o ens ve a la porta de qualsevol dels projectes que tenim, fem l'aturada, escoltem, acollim i abracem d'alguna manera a aquella persona amb tot el que porta damunt, entre altres coses, patiment. També moltes capacitats, no només patiment, També ens agrada poder escoltar i fer veure, fer-los de mirall, també, de les capacitats i potencials que tenen, perquè ens venen en moments on l'autoestima, doncs, imaginar, doncs, com està, no? Llavors, sí que fem aquesta acollida a tothom, però no podem donar resposta material a totes les persones que venen, perquè els recursos són limitats, no? I no podem. Llavors, el que sí que podem, ens agrada ara dir, més que ser proveïdors de recursos, ens plantegem ser facilitadors de xarxa, de vincles. I heu notat canvis en els perfils, és a dir, en la gent a la que teniu? Ha augmentat, el que ens està arribant ara, ens ha augmentat molt les parelles amb infants. Sí que és un perfil que està, bueno, cada vegada ens està arribant més situacions d'aquestes, amb la qual vol dir que també hem de posar molta atenció en tot el que és l'atenció a infants, com a prevenció també, no? Perquè, bueno, els infants ja sabem que, si no atenem, no?, i estem alertes a les situacions que ells ens presenten, doncs estem abocats, si no, a cronificar situacions de pobresa.
Clar, la inflació ens afecta a tots, també a vosaltres, que clar, a part si esteu ofegats amb tota aquesta feina que feu, com part feu la feina que hauria de fer l'administració en molts casos, i per tant, per vosaltres mateixos també deu ser més car alimentar o ajudar persones que abans. Sí, els pressupostos, mira, van sempre, per això tot arreu, no?, que sempre anem ajustant pressupostos. Clar, nosaltres, per exemple, tenim doncs, pisos compartits, no?, també un dels projectes, doncs, evidentment, els subministraments ens afecten a tots els pisos compartits que tenim, també a les instal·lacions que tenim nosaltres, en aquests espais. Només poso com aquest exemple, a nivell de subministres, tota la despesa que estem fent amb targeta Moneder, que tot el que és el tema de necessitats bàsiques, doncs, bueno, ens sembla interessant potenciar no els paquets, no els aliments en cru, sinó a partir de targeta, bueno, això té unes despeses importants, no? I, bueno, i així anem sumant i els pressupostos doncs s'han d'anar ajustant. Gràcies a, bueno, a la bona voluntat. Fins a dia d'avui hem de dir a la bona voluntat, la generositat, solidaritat de tots els donants, que gràcies als donants podem fer tota aquesta tasca. Perquè, Anna, les administracions us ajuden d'alguna manera? Però és poc, el tant per cent de les administracions sí que ens ajuden, i tenim, bueno, ja estem amb Proinfància, amb la Fundació també La Caixa, tenim alguna subvenció de l'administració, però el tant per cent és molt poc, en aquest, vull dir, Càritas es sustenta amb les donacions. Anna Selva, responsable de Càritas al Barcelonès Nord i Maresme, moltes gràcies per venir fins aquí. Vaja, esperem que la situació canviï, tot i que no hi ha avisos de que hagi de canviar, no? És a dir, sí que hi ha una mesura de l'administració, per exemple, per posar un topall en els pisos de lloguer, que això pot ajudar una mica, que hi ha gent que està buscant habitatge, no?, perquè això amb la inflació encara seria més cars, però vaja, encara queda molta feina per fer. Sí, sí, sí. Esperem que, bueno, que anem cap endavant. Esperem, perquè més enrere ja no podem anar. Ja no podem, jo crec que no. Anna Selva, moltes gràcies per venir fins aquí. Gràcies a vosaltres. I ara és moment de debatre alguns dels temes de l'actualitat a la nostra ciutat, a la nostra tertúlia. Avui m'acompanya Joan Walter, Dani Sosa i Edgar Tejada. Què tal? Molt bé, bona tarda. Bona tarda. Com esteu? Cansats. Heu anat cansats de la festa? Bueno, i d'altres coses, no? De la campanya. Sí. Oh. Bé, bé. Si tu estàs cansat de la campanya, imagina't els ciutadans com estan de cansats. Encara no ha començat. I encara no ha començat. I encara no ha començat. De nosaltres. Heu anat a un acte de festes per això o no? Sí. Aquí. Millor, per mi, el concert de Pau Aibé. Sí, que hi havia molta gent, més fins i tot de la que s'esperava, no? Sí, sí, la veritat és que sí, va ser un espai que més és idíl·lic i que el següent mandat s'ha de millorar encara més, penso, el Cançó Lírica de l'Arnús, el conjunt del parc, la veritat és que va estar molt bé. Lamentar també el fet de, ja ho he explicat també pel matí, de la comissió de festes. Sí, han fet un comunicat queixant-se de que havien rebut agressions verbals i físiques, motiu pel qual no van posar una barra en els concerts com els de Clarrus, no? Exacte, sí, sí. Però agressions per quin motiu? Bueno, segons explicaven el comunicat, eren agressions, bueno, els hi van tirar coses, els hi van exigir gent de molt males formes que els hi... Gent amb pressa, diguem-ne. Bueno, i que els convidessin, i amb molt males formes, jo crec que gent que voluntàriament, perquè recordo que la comissió de festes no cobra per fer aquests serveis, pues, que voluntaris es vegin amb aquesta agressivitat, tot el contrari, hauria de ser gratitud per part de la ciutadania, perquè sense la comissió de festes, les festes tal com les coneixem no serien possibles. Mm-hmm. Sí. Tu vas anar a algun acte, que t'he vist a Instagram, no? Ah, sí? No vas anar a algun acte de festa? Jo a Cercavila petit. Cercavila, encara tinc una nena d'edat i al Cercavila petit, allà a ruixar-nos d'aigua i a veure com els nens gaudeixen també de les festes. Sí, sí, va ser molt divertit. Em sembla que era aigua de Canyet, pot ser? El gran segur, el petit, hauria també. Hauria de ser aigua de Canyet. Aigua reposada d'aquesta canonada. Les AMPAs de les escoles públiques van fer un comunicat i van estar recollint doncs, voluntaris i tot. I això que diu en Dani, certament no posem en valor. Pensem que les coses es fan per arte de màgia, que diuen, no? I no veiem que darrere hi ha un fotimer de gent que de manera altruista, traient temps de les seves vides, fa que les festes siguin accessibles per tothom. I jo crec que això no ho arribem a posar en valor. Vull dir, està bé que ho digui el Dani perquè el que va passar entenc que és lamentable i és gent que es pensen que les coses són com els bolets, no? Això apareix per art de màgia i no hi ha ningú darrere, no? Hi ha molta gent darrere que dedica molt de temps i crec que en general no ho posem en valor. Joan Walter,
Vaig intentar arribar i vaig sentir entretallat el pregó de la... Que va estar molt bé, per cert, el pregó de Laura Fa. Sí, el vaig sentir entretallat, crec que va estar un... Vull pensar que va estar un pregó correcte, res a dir. No hi era, per això, García Albiol, en el balcó. No, jo... Oi? No hi era? Va decidir delegar... Era la regidora, la Rosa Bertran. La regidora Rosa Bertran. És un error. Bueno, és una decisió personal. Desconec si ell no hi volia anar-hi per no escoltar algunes qüestions fora de to o perquè va decidir senzillament anar amb un altre acte allà a fiar. Ho desconec. I després vaig veure també la desfilada dels gegants pel carrer de Mar. De Pamplona. Amb uns elegants membres d'alguna comissió de Pamplona de gigantes i cabezudos, molt ben arreglats, amb el tamboril i la dolçaina, que és un instrument típic de Navarra, o navarrès, i després una batucada, doncs, que no sé d'on és típica, però segurament de Catalunya no, que això deu ser una herència que deu haver vingut de Brasil directament, fent molt de soroll. Això és el que havia fet, i em reservo pel dia 11, a les 11, Santa Maria, que és el dia més important de les festes de maig. Que és l'ofici. Sant Anastasi, l'ofici solemne. Que és el dia que té menys seguiment, no? Segurament. És un dia que la gent s'omple com un dia de festa. Home, l'església s'omple i fa molt de goig i mossèn Jaume Aymà acostuma a fer una homilia molt bonica i molt concreta sobre les festes de maig i sobre l'actuació dels polítics en general. Sempre té algunes paraules cap als que es dediquen a la política. Molt bé. Deixem que parli de política, perquè efectivament d'aquí dos dies serà la cremada, però també començarà aquesta campanya electoral. I coneixem a finals de la setmana passada que l'Ajuntament no descarta emprendre accions legals contra el regidor del PP, Xavier García Albiol, per indicar uns agents dels Mossos d'Esquadra que marxessin durant una actuació d'un pis ocupat al barri de Bonavista. Això va ser a finals d'abril i en aquest cas ho han dit públicament a tertúlia d'aquesta casa, tant el regidor de Seguretat, el socialista Cristian Carneado, com també el regidor de Serveis Socials de Junts, David Torrents. Això ha tingut la resposta també de García Albiol, que diu que... Bé, ho expliqui Mati. Escolta'm, Cristian Carneado, David Torrents i Xavier García Albiol. És gravíssim. El senyor Albiol ha de donar explicacions. On s'ha vist això? Li importa un bledo les ocupacions. Ell el que vol fer és vídeos, vídeos, vídeos. En la seva etapa 11-15, les ocupacions van augmentar un 20% a Badalona. A l'etapa del 2021 van haver-hi 677 ocupacions a Badalona. Ell l'únic que vol és manipular i ha sobrepassat tots els límits. I estudiarem si calen emprendre accions legals contra aquesta informació. En el cos policial això ha generat un malestar profund. Ell que defensa tant la policia i que m'acusa a mi que no ho faig. El que fa és electoralisme, simplement el que vol és que hi hagin més ocupacions possibles per poder fer vídeos possibles i per poder dir que ell té la solució. Ell ha governat 6 anys i en els seus 6 anys, per desgràcia, hi ha hagut molts incidents, moltes ocupacions, però quan ell governa tot ho amaga sota el calaix i precisament no passa res. Però això que va fer Albiol és gravíssim. Jo coincideixo que és un tema molt greu. I és un tema molt greu perquè el fet de que els veïns m'avisin a mi que estic a l'oposició i no avisi el govern denota doncs, la desconnexió que hi ha del govern amb els problemes reals que tenen els veïns. Jo estic encantat que ells facin la seva feina i si ells creuen que jo ho he fet malament, que prenguin les mesures que siguin necessàries, que jo seguiré actuant de la mateixa manera. Bé, visions molt diferents sobre el que va passar en aquesta ocupació al barri de Bonavista. Estem, a nivell de govern estem en mans d'autèntics amateurs. O sigui, no som professionals de res. Abans amb l'Edgar ho hem comentat, si algú ha de denunciar en el García Albiol per una actuació incorrecta seran els propis Mossos d'Esquadra, no? No pas a l'Ajuntament. Mossos no van fer-ho, sí que van posar... Evidentment que no van fer-ho. En l'atestat sí que van indicar el que havia passat. És a dir, no van fer cap denúncia que en aquest cas hauria de ser per entorpir l'actuació policial, entenc, però segons diu l'atestat sí que els va manifestar García Albiol que marxessin, que ja es feien càrrec ells, els regidors del Partit Popular. Pues, per tant, la denúncia, qui l'ha de fer? Els Mossos no pas... Si és que hi ha de ser-hi, que no hi serà, hauria de ser els Mossos d'Esquadra o l'Ajuntament. Repeteixo, estem en mans d'autèntics amateurs. Jo crec que la situació que es va donar és molt desagradable i crec que s'hauria d'investigar abans també de prendre aquestes accions, si es prenen o no, com bé ha explicat el regidor de Seguretat.
I crec que, com a les declaracions d'Albiol, hem vist, no, aquesta prepotència que tal li caracteritza, fer-se de manifest, com també va ser allà amb els ocupes, perquè ell es dedica a fer de desocupa. Es dedica a... Qui truquen els veïns, Dani? Que et van trucar tu? Els veïns no sé qui truquen, però el que està clar és que anar allà amb un seguit de gent a fer accions que no li competeixen a un regidor, i menys a un regidor de l'oposició, no entra dins les competències del senyor García Albiol. És més, crec que provoca situacions violentes, com les que estem veient quan fa aquest tipus d'actuacions, amb l'únic objectiu de fer propaganda electoral. Ja ho estem veient, i és el que li agrada, i a l'Albiol viu molt bé en una ciutat que s'imagina que és paral·lela a la Badalona real, que és la que dibuixa, que som la ciutat més insegura del món, la més bruta del món, però quan ella està al govern, que passa exactament el mateix, doncs estem veient que no hi ha solucions reals i que es continuen cremant contenidors, encara que després, quan s'anuncien segons quines coses, els números baixen, com han sortit de les estadístiques. Bueno, jo crec que s'ha de fer un plantejament, i en aquestes eleccions ja veurem qui paga els plats. Bueno, no, el plantejament no el faràs tu. Ni el farà la ciutadania. El farà la ciutadania. Quan es publiquen segons quines coses, els contenidors no es cremen? Bueno, això no ho dic jo, ho va dir el Tot. No, ho has dit tu, no? Sí, perquè ho ha dit el Tot. Va treure una estadística que no l'ha tret el Tot, sinó que l'han tret a partir de dades de Guàrdia Urbana. Estic jugant a un tema perillós, perquè va ser que van detenir un piròman. I quan van detenir un piròman, van baixar els... Quan van detenir, no t'oblidis, si no t'ho passaré. No només van detenir un piròman, sinó que també van acusar el fill d'algú en un cas concret. El fill d'Albiol? No, el fill d'algú no ha dit Albiol. No, és que es treu amb això... Per persones vinculades al Partit Popular. Després heu de tirar la manguera cap enrere, i quan parlem de Badalona paral·leles i molts paral·leles, em sembla que el vostre... A mi el que m'agradaria sentir al Carneado i en Torrents és queixar-se que l'Albiol no estigués al balcó de l'Ajuntament el dia del pregó. Jo crec que això és un error, és un error. Del tema de l'ocupació, l'he comentat abans al Joan, crec que estan fent el ridícul. Els Mossos han de ser qui decideixi si ha fet alguna acció il·legal o no l'Albiol davant dels Mossos. Que els Mossos no són uns pardillos que passaven per allà, és l'autoritat competent. I tu fes l'exemple, quan vegis els Mossos treballar, vés allà i molesta'ls, i a veure què passa. Segurament et detindran, el primer. Per tant, jo no crec que ara l'Ajuntament hagi d'investigar a veure què ha passat, quan hi havia els Mossos, que són els qui han d'investigar. Per tant, deixem aquí. Jo crec que és una mica fer el ridícul i desviar el tema. Després, acusar que l'Albiol vulgui més ocupacions... Hòstia, jo crec que és passar-se, però en tot cas, tampoc m'agraden... Segons quines actuacions que fa el Xavi García Albiol amb vídeos i tal, jo tampoc estic d'acord. Es genera un conflicte i una tensió que no és necessari, que se li pot escapar de les mans en qualsevol moment, i és perillós, amb això estic d'acord. Però perquè en el vídeo es veu que ell explicava, en el vídeo el Albiol explicava que el govern municipal i la Guàrdia Urbana no hi eren, quan els Mossos sí que hi eren, diguem-ne. Que aquí potser fa una mica de trampa, perquè qui entenc aquí les competències és Mossos. El joc de paraules sempre el tindrà, clar que sí. La competència és Mossos, eh? Suposo, no? Però que un regidor de govern hagi d'investigar el que ha passat per veure si l'Ajuntament denuncia l'Albiol per entorpir els Mossos d'Esquadra, crec que ha estat totalment fora de lloc. Que siguin els Mossos d'Esquadra, que facin el que hagin de fer. I si ho ha fet malament, escolta, doncs endavant, però... Jo crec que hi ha un pànic escènic a uns resultats espectaculars del senyor Albiol, eh? Segurament hi ha nervis. Hi ha un pànic escènic. Evidentment, el dia 26, gràcies a Déu, no ho decidirem cap de nosaltres. Ho decidiran 110.000 persones o 108.000, aproximadament. Però crec que hi ha un pànic escènic, un resultat espectacular del Xavi García Albiol, i això els porta a vegades a dir coses que crec que ni ells pensen que siguin útils. Voleu dir alguna cosa més? No, jo l'únic que dic, evidentment, hi ha partits que tenen certs interessos envers l'ocupació, per això no es dediquen a regular el mercat de pisos buits que tenim a la nostra ciutat, i prefereixen que els bancs continuïn especulant amb els pisos, com està passant, i per això mateix es produeixen ocupacions també de caire, o sigui que crec que hem de diferenciar les ocupacions delictives amb la resta d'ocupacions, i el Viola es dediquen a pisos que la seva majoria són ocupacions delictives, amb pisos que a més són propietats del banc, quan el seu partit a l'Estat no s'està dedicant a promoure una regulació d'això i fer una cosa que és ficar tots aquests pisos a disposició del mercat. Una cosa que precisament no és comunista, ni d'esquerres, ni res, sinó ficar a disposició del mercat
més pisos perquè la gent visqui i visqui a pisos dignes, que és el que diu la nostra Constitució espanyola. Vale, però no oblidem que el teu partit està governant Espanya. I que acaben de fer una regulació de la llei d'habitatges. I a Barcelona governa Ada Colau. I també hi ha ocupacions. Vull dir, sí, però, conflictives. Oh, oh, oh. I clar, és que ara què? Ada Colau està a favor de les ocupacions? Ada Colau ha fet un parc públic d'habitatge molt més gran que el que ha fet la Generalitat. Un 30% dels pisos nous construïts estan anant a lloguer social. Crec que això no és partidista, que això també ho diuen els números. No, això que acabo de dir ho diuen els números. Que a Barcelona el 30% de pisos nous vagin a lloguer social social no és partidista, són les dades. No, i si mirem el que s'ha dedicat, qui té la competència, que parlem de competències, que és la Generalitat per la construcció d'aquest tipus de pisos, la Generalitat no ha fet absolutament res. I tampoc ha fet absolutament res a la nostra ciutat. I això, també I això no és partidista? No és partidista. Tots els partits que no són el meu no han fet res. El meu ho ha fet tot. Jo el que estic dient és que... Mira, bona campanya. Tu quin any campanya. Vas néixer? Jo el 97. Si ho pots dir, evidentment. No, i tant, que ho puc dir. Com et pots imaginar, a mi m'agrada molt recordar el passat. Tinc una tendència natural a recordar el passat. De l'any 61 al 75 hi van 14 anys. Va ser l'època en què aquest país, i per país entenc Espanya, es va fer més vivenda social o vivenda pública, digue-li el nom que vulguis. 4 milions de vivendes. No ho ha equiparat ningú a tot això. 4 milions de vivendes, del 61 al 75. Per tant, tot el que fem ara, el model... No, no, les vivendes es van fer, que hi havia les vivendes es van fer i la gent hi va viure. Les vivendes es van fer i la gent hi va viure. Ara no es fa vivenda social. No se n'està construint. Error, perquè se n'hauria de construir, però no se'n fa. I en aquells anys es van fer, repeteixo, del 61 al 75. Però el problema segurament és meu per un excés de memòria. No, en cap moment. Jo crec que el model de construcció franquista no és el model que al segle XXI hauríem de... Quin model teniu vosaltres? Pues sí, ja t'acabo d'explicar el model que tenim. Això em va bé perquè justament els comuns, ho hem explicat a l'informatiu, s'han reunit aquesta setmana i el programa electoral el presenteu dimecres, però sí que vau fer un acte on veu reunir totes aquestes aportacions que han fet tant entitats com suposo que gent a títol individual, militants, etc. I no sé, ho heu dividit en 5 eixos. 5 eixos. Que suposo que no en diràs res fins dimecres que ho presenteu. T'ho puc dir, els eixos te'ls puc anunciar. Sí, però si només en digueu els del títol, tampoc m'aporta. Bueno, sí que parlem d'habitatge. Què vols saber? Habitatge, ja que estem parlant d'habitatge. Habitatge portem, doncs això, fer un parc públic de lloguer assequible a la ciutat, a incorporar com a Barcelona, com bé estava dient, aquí tenim imatges no, de com va anar, un 30% de les noves construccions que es dediquin a lloguer social. Creiem que això és indispensable, que ja s'està fent a ciutats com Barcelona. Quin promotor farà pisos d'ànim, un 30% doncs de promotors que se'ls obligui... Els obligaràs a què? I se'ls digui, a la nostra ciutat tu no construeixes pisos i no farem cap mena de cessió si després no dediques un 30% de pisos al lloguer social. Cosa que a Barcelona no s'ha deixat de construir perquè s'està fent això i s'ha impulsat un parc públic de vivenda, cosa que a Badalona no s'està fent i, com bé deia, que la Generalitat tampoc està fent. Dani, i per part de l'Estat... Els d'Esquerres teniu idees bones i inclús simpàtiques. Sempre saludem. Idees simpàtiques. El problema és quan governeu. Mentre no governeu, hasta resulteu simpàtics. El problema és quan governeu, les vostres idees no són realitzables, perquè esteu allunyats de la realitat, de la societat. No hi ha promotor ni constructor que faci 100 pisos i en pugui dedicar 30 a vivenda social. És impensable, els costos no surten. Per tant, no es pot fer. I té que haver-hi una altra fórmula perquè això sigui així, però l'hem de trobar. Però aquesta, la que tu t'imagines, de prohibir si no fan 30 pisos... No és la que m'imagino, és la que s'està fent ara a Barcelona i és el model que s'està construint ara mateix a Barcelona. Els volums que té, home, els volums de Barcelona... I com s'està regulant també els pisos turístics a Barcelona i a la massificació d'alguns barris, que no són els casos que estem vivint a Badalona, però que els podríem viure, perquè molta gent ara mateix està sent expulsada de Barcelona també per les polítiques que s'han estat fent a l'època Trias. I crec que... Home, a l'època Trias, si tu mires les dades, es multipliquen per 5, per 5 multipliquen les dades els pisos turístics de quan va entrar Trias a l'any 2015. I si tu mires les dades d'entre l'any 2015 i l'any 2023, les dades es mantenen respecte als pisos turístics. Quants anys fa que el senyor Colau?
És el que t'estava explicant, és que entre el 2015 i el 2023 les dades es mantenen precisament. Tu creus que Ada Colau... Suposo que parlar de Barcelona té poc interès en una emissora local. Jo crec que no. Televisió local, per tant... Però de Colau en parleu vosaltres, no? Tu i parlo d'un model d'èxit com és Barcelona. Canta les il·lusions vostres, m'agraden. Edgar. No, d'aquest tema em sembla que... Bé, només un apunt abans d'acabar, perquè s'ha fet esperar, però aquest cap de setmana sí que venia la consellera d'Igualtat, la Tania Verge, ho feia amb un acte d'esquerra, suposo, a la Festa del Badiu, coincidia, i explicava que, finalment, de cara al curs vinent, sí que hi ha previst que s'incorpori al currículum escolar una assignatura o s'inclogui l'educació sexual en aquest curs vinent com una manera, suposo, d'intentar incidir en certs comportaments que fan que haguem tingut episodis tan desagradables com aquestes violacions i agressions sexuals que vam tenir al Màgic a Badalona. Edgar, tu que ets pare, suficient això? Clar, hauríem de saber exactament com No, i em preocupa molt que l'educació sexual que rebi la meva filla vingui d'algú com la Tania Verge, que l'altre dia deia que s'havia de protegir el violador. Vull dir, em preocupa moltíssim, perquè no m'agradaria gens que l'educació sexual que rebi la meva filla vingui de part d'una gent que té una visió tan esbiaixada de la meva, tan diferent a la meva. Per tant, no m'agrada gens. Per altra banda, jo crec que quan parlin d'educació sexual amb els nens els hi explicaran als professors moltes coses. A dia d'avui tenen tanta informació i saben tantes coses, i normalment les administracions van tan lentes que quan arriben ja fan tard. Ara, pensar que totes les violacions resoldrà l'educació sexual és voler tapar una sèrie de problemes que tenim de civisme, de complir normes, de fer complir les normes, etc, etc, etc. D'educació. I és posar un altre unicorn i tot de lila, i tot de lila, i enganyar-nos i enganyar la societat. Pensar que amb educació sexual a una escola ho arreglaran, crec que no. Aquests temes hi ha arribat tard. Record, t'explico una anècdota d'en Buñuel, que et farà gràcia. Home, i tant. Vinga, anem al blanc i negre, un altre cop. Home, això és... No hem tingut suficient. Lluís Buñuel, recordo que era un gran director, un director de cine d'esquerres, molt d'esquerres. Un amic de Dalí. Precisament. A les seves memòries hi ha una part on la periodista li pregunta... Té algun avantatge arribar a 80 anys? I el Buñuel li contesta, únicament té una. Me he librado de la tirania del sexo. Sí, així. Per tant, que em preguntes coses de... No hi arribo, ja no hi arribo. Però en Buñuel va dir, me he librado de la tirania del sexo, als 80 anys. Dani. Segurament molta gent no, i moltes dones a la nostra ciutat no es lliuren d'aquesta tirania, perquè és el que hem vist també en els casos del Màgic. Jo estic molt d'acord en que hi hagi educació sexual. Crec que arribem tard, també et dic. Estem al 2023 i que és un tema que, ara que s'inclogui a les escoles, penso que és tard. Podrien incloure altres coses, com a les escoles de Badalona, com aires condicionats. Però crec que també on s'esperava que vingués la Tania Verge va ser en alguna de les mobilitzacions que van haver després d'aquests casos, no a fer una passejada a la Festa del Badiu amb Esquerra Republicana. Penso, i com a consellera, no com a membre d'Esquerra Republicana, crec que hagués sigut una mica responsable també tenint en compte quina centralitat ha ocupat, no, aquests casos, que no han sigut un, no han sigut, bueno, sembla que han sigut més, a Catalunya. Crec que va faltar la presència de la consellera o algun missatge més contundent a donar una solució. Abans d'acabar, fem una classe de protocol per acabar amb un apunt simpàtic, perquè ens venen dies molt tensionats. I ja no torno fins després. I el Dani, per exemple, ja no torna per aquesta campanya. Sé que el Joan Walter ha fet un article al seu Instagram comentant aquesta fotografia. Doncs tu, com a expert en protocol... Expert en sentit comú. Expert en sentit comú. Feies una, no, diré... Vas deixar una cosa que et volia apuntar i te l'apuntaré. Explica'm a veure què passa amb aquesta fotografia. Què és el que veus tu des d'un punt de vista de protocol que no t'agrada? En primer lloc, el president d'aquest malmès país que es diu Espanya, mira-te l'estèticament, un home amb texans no pot anar a la Fundació Carreras, on darrere veus... Amb texans no pots anar a fer un acte institucional. Amb un acte institucional com aquest. Et puc disculpar la corbata, perquè avui dia corbata ja no em porto ni jo. Però bé, darrere veus el Carreras, veus el director de la Fundació, veus tota una sèrie de gent que va adequada a l'acte. L'alcalde va bé, entenc. Res a dir de l'alcalde Rubén. Perquè va amb corbata i americana. Adequadíssim al moment. Però Pedro Sánchez no va bé. Doncs vaig arribar a escriure que em semblava un absurd el d'aquest home. Després em van dir que havia d'anar a un míting i que, clar, si havia d'anar a un míting ja anava vestit així. Si després havia d'anar a dormir, en el míting es pot anar amb pijama, ja no. Llavors,
En fi, molt mal. No em va semblar gens adequada la figura d'aquest senyor a la Fundació Carreras, tan adequada i necessària a Badalona. Doncs fins aquí la classe de protocol de la setmana. Edgar, tu vols dir una cosa? Sí, perquè... Joan, fixa't que si la importància és la Fundació Carreras, hi ha tres senyors allà darrere, quasi amagats, en petitet, que no es veuen. I potser... Un és Josep Carreras, per cert. Per això et dic que calia donar-li importància i la foto a tots plegats, no? No només jo con mi amigo Pedro, no? Vull dir, jo crec que també en tema d'aquest de la foto hauria de donar més protagonisme a qui realment era important en aquella foto, que era la Fundació Carreras. I molts senyors també en la foto. Molts senyors. Ostres, ja, però escolta, Dani, ho dius tu, però ho dius tu, i ja estem un altre vell. Què fas aquí? I que no hi ha cap noia dintre del teu partit. És que cada setmana ho ets tu, l'altre Dani, i sempre et queixes. Però estàs tu... Doncs escolta... Et sents atacat. No, però és que sempre estàs amb aquest discurs de molts senyors, molts senyors. Doncs com aquí a la taula... Jo podria dir que el Walter està amb el discurs de la corbata, i no passa res, perquè a ell agrada la corbata, doncs a mi m'agrada les fotos plurals, on també hi hagi dones, perquè crec que les dones ocupen el 50% de la població, més del 50%, fins i tot. Però feu amb l'exemple. Ara, jo no m'atreviré a penjar fotos d'Instagram, perquè si sou així de dolència, criticant totes les fotografies, jo no m'atreviré a penjar mai més. Tu sempre vas adequat, no hi ha res a dir. D'acord, moltes gràcies. Joan, Edgar i Dani, moltes gràcies. Fem una pausa, queden 6 minuts per les 7 i tornem amb d'altres qüestions. Fins ara. El meu cor. Les meves mans. Productes propers de la nostra terra. Comprar a Condis és tot un món. I el nostre món ets tu. La nit de Sant Anastasi a Televisió de Badalona. Dimecres 10 de maig, programa especial a partir de les 7 de la tarda. En directe i des de la Rambla per viure tots els actes de les festes. I a les 10 de la nit, la caramada del dimoni i el piromusical. Viu les festes de maig a Televisió de Badalona. La nit de Sant Anastasi. I els dilluns parem de salut i sembla ser que l'hivern ha donat una mica de treva pel que fa a aquestes al·lèrgies, però la primavera es veu que hi havia molt de pol·len acumulat i això suposo que els que teniu al·lèrgia ho esteu patint. Avui volem parlar d'al·lèrgies de tot tipus i ens acompanya avui l'Adrián de Pedro, que és infermer del Centre d'Atenció Primària de Sant Roc. Molt bona tarda. Hola, muy buenas tardes. Què tal? Muy bien, que quería hablaros un poquito de alergias, porque sí. Ahora, como bien has dicho, con la primavera
sobre todo aumenta la alergia al polen, aunque también hay otros tipos de alergia que ahora hablaremos de ellos. ¿Y heu notat aquesta primavera que hi ha més augment, que sembla que ha vingut tot a la cop, o no? Bueno, al final, año a año, siempre pasa lo mismo, que siempre en urgencias viene la gente con los síntomas característicos, que al final pues acaban siendo un poco de lacrimeo en los ojos, picor en la nariz, mucho estornudo. A veces hay gente que incluso un poco de dificultad respiratoria. También reacciones cutáneas, picor, pero bueno, siempre son estas fechas que acaban viniendo más. I és fàcil diferenciar quan és una al·lèrgia primaveral de quan és una conjuntivitis o quan és un altre tipus d'afectació? Bueno, la conjuntivitis también pues al final tendría otros tipos de síntomas. Pero por norma general, cuando vienen este tipo de pacientes, le solemos pedir una, el médico de cabecera le suele pedir una analítica para ver cómo están los eosinófilos y la inmunoglobulina E. Y después de si está alterado los parámetros y después de pautar pues, antihistamínicos y tal, o corticoides nasales tal, si no evoluciona, pues ya se derivaría al alergólogo para hacer las pruebas cutáneas. Mira, i saber bien... Mira, justament que estem veient, que és això que et posen al braç, Adrián, i en què consisteix aquesta prova? Pues coges los diferentes tipos de alérgenos, como puede ser pues eso, ácaros, polen, animales que también, y si fuera positivo se liberaría la histamina, que es un producto, vamos... Que te pica, vaya. Exacto, y al final así se sabría. Pero bueno, esto lo hacen más desde hospital. Volies parlar de tipus, no?, d'al·lèrgies. Sí. Bueno, también voy a explicarte un poco qué es la alergia, porque vamos aquí a saco con la alergia y no... Al final, la alergia es una reacción inmunológica de nuestro cuerpo ante sustancias que, en principio, no son nocivas. Esto, haciendo así una comparación con la vida, es como si un policía, de repente, pone una orden de búsqueda y captura a una persona que es inocente, ¿vale? Pues sería un poco lo mismo. Al final el cuerpo actúa contra sustancias que no son nocivas, pero no las detecta como tal y al final se liberan estas sustancias que hemos dicho antes, la histamina y demás, y producen todos los efectos que te he explicado al principio. Uh-huh. Y tenemos diferentes alergias, como hemos dicho, pues ácaros y polen, que eso sí que voy a hablar más, y los animales, que de los animales no voy a decir mucho, porque al final la gente, si les gustan su gato, su perro, aunque al final le detecte la alergia, lo que acaban haciendo es pues, tener más higiene con el animal, que intentar que no entre en las zonas comunes, en el sofá, en la cama, y mucha limpieza, sobre todo pues, el pelo, para que no... I hi ha fins i tot, en el cas d'al·lèrgia a gats, qui es pren una pastilla, no? Que també no sé si és molt recomanable, però és una pastilla pràcticament per sempre, no? Sí, també hi ha tratamientos más específicos. Pero bueno, sobre todo en primavera, lo que tenemos que tener en cuenta es el tema del polen. Del polen. Cuéntame, ¿qué pasa con el polen? Pues especialmente hay que tener cuidado con las horas que más polen se libera, que son de 5 de la mañana a 10 de la mañana y luego por la tarde de 7 a, bueno, de 19 a 22. Sobre todo las ventanas, tenerlas cerradas lo máximo posible por las noches, aunque empiece a hacer calor. Y en el coche también, porque cuando estás por eso, pasando por el campo, si tienes las ventanas abiertas, pues entra polen por todos los lados. Llevar gafas de sol también para... Me ayuda, para los ojos, ¿no? Exacto, para evitar un poco el lagrimeo. Luego, cuando tiendes la ropa, mejor dentro que fuera, para que no se llene de polen. Y también es interesante que en internet puedes consultar las, depende de qué tipo de planta el polen sea, porque está la gramínea, la hierba, tal, hay diferentes. Y puedes mirarlo en internet para saber qué días tienes más concentración de polen, de si es de tu alergia o de otra alergia, para evitar hacer deporte o caminar en esos días. También, pues eso, si puedes esos días de máxima alergia hacer deporte en un gimnasio o en un polideportivo, mejor que al aire libre. O si tienes jardín, no te pongas a cortar el césped justo en las horas máximas de polen. I en el teu dia a dia, en aquest cas de Sant Roc, a quin tipus d'al·lèrgies et trobes? No, al final, eso, rinitis al·lèrgica. El més habitual és rinitis al·lèrgica. Sí. A veces pasa que te vienen a urgencias y habiendo horas con su médico de referencia y le dices, joder,
la tienes mañana, puedes esperar, que a veces damos un mal uso de urgencias, pero bueno, eso ya sería otro tema del que hablar. Que pasa en todo, ¿no? No solo con las alergias. Sí, pero por ejemplo, ahora estamos viendo eso últimamente. Pero bueno, para eso estamos también dando información, para ver si así... Claro, de fet, l'al·lèrgia, jo suposo que moltes hi ha urgències perquè t'espantes molt, perquè en alguns casos l'al·lèrgia, si és alimentària, sobretot, pot ser un problema greu de salut, no? És a dir, gent que s'ofega, no? Perquè, clar, claro, inflas, eso sí. No? I clar, aquí obviamente, si de repente empiezas con un edema de glotis y ahogarte y tal, pues has de ir a urgencias, eso sí que sería un caso muy justificado. Pero yo me refiero más a los casos de que te viene alguien diciendo que lleva un mes igual y que justo la da hoy por ir a urgencias porque tiene un poquito de lacrimeo nasal o le pican un poco los ojos. Y también que quería hablar de las alergias de los ácaros, que esta también es bastante común. ¿Cómo evitar las alergias a los ácaros? Ser limpio, en parte, ¿no? Sí, sí, básicamente... No. Claro, la motivada es para polvo. El polvo, sí, pero... Es importante, al limpiar el polvo, que sea con un trapo, pero húmedo, que no esté seco, para que se quede pegado el polvo en el trapo y que no empiece a esparcirse por toda la casa. Luego, no tener peluches, mantas, intentar, pues, cortinas tampoco, alfombras, porque al final acumula mucho polvo. Los insecticidas y los aerosoles también pueden provocar que se generen ácaros. Sí. Y luego intentar que la ropa esté sobre todo seca antes de meterla al armario, que a veces se mete un poco húmeda y también puede producir los ácaros. Molt bé, doncs, Adrià, no sé si queda alguna cosa més per dir. Más o menos... ¿Està tot dit? Sí, más o menos las principales recomendaciones. Doncs, Adrián de Pedro, moltes gràcies per venir fins aquí. L'Adrián és de Badalona o no? Jo soy de Segovia. També podia parlar una mica català, però... Però no vinies cada dia de Segovia aquí, no? No. Ah! O sea, que... Porto ja 5 anys aquí. Ah, però vives por aquí, digamos. Sí. Ah, això ho volia saber. I vas a festes o no? A las festas de Segovia, dius. No, a las de Segovia supongo que también, no lo sé, ya no os invitarás. A las de maig, a las de maig, claro. A la cremada del demoni el dimecres. Ah, això te veig. I no sé si aniràs a alguna actuació de concerts. Sí, m'agradaria anar al de Juan Magán. I després també dos sorpres, no? Sí, Juan Magán i també, per exemple, els Catarres. Els Catarres el divendres. Sí, mira com està informat. Sí, sí. Molt bé. Doncs mira, justament parlem amb Catarres, oi, nois? Anem amb Catarres. Doncs, Adrián, si ets molt fanat, pots quedar, però jo crec que ja pots marxar, però moltes gràcies per venir fins aquí, molt en compte amb les al·lèrgies. I com dèiem, actua amb Catarres aquest divendres, com ho sap millor l'Adrián que jo, presentant, entre d'altres, aquest disc Diamants. La llum que em torna a casa. En ple vol. Som els colors de l'aurora sobre els pols, tempestes de juliol. Divendres, dia 12, els Catarres al Passeig Marítim, presentant, com diem, doncs, cançons com aquesta, aquest disc que es diu Diamants. Tenim a l'altra banda de la pantalla l'Eric Vergés, que no sé si està... Això és un croma o està realment a la muntanya, Eric? Bona tarda. Estic a la Muntanyola, de fet, es diu, el meu poble, i sí, estic aquí. No és un croma, no, és de veritat. És de veritat, eh? Ostres! Sí. Molt bé, i a més, em diuen que hi ha un gos aquí darrere, també, no? Sí, és teu? No, a veure si el veieu. És teu, aquí, el gos? Al revés. És meu, és meu, sí, sí, es diu Gandalf. Gandalf? Tothom qui vulgui saber. Molt bé, Gandalf, així sí. No hem de patir, diguem-ne, per la teva salut, eh? El gos és teu i està controlat. Vull dir que no sortirà corrent. Molt bé. No. Eric, explica una mica què veurem aquest divendres a Badalona, perquè, com dèiem, doncs, presenteu aquest disc, però a banda també suposo que els fans de Catarres trobaran tot el ritme, tota la marxa habitual que porteu. Sí, bueno, tothom que hagi vingut a un concert nostre sap que els nostres concerts no són avorrits. Intentem fer-ho passar molt bé a tothom. Nosaltres mateixos ens ho passem molt bé, perquè portem molta festa. Sí que aquesta cançó de Diamants potser és més balada, més èpica, però en general sí que la fem en el concert, la podreu sentir.
Però en general és un concert molt dinàmic i a més ara que hem renovat l'espectacle, des de fa un parell de concerts que estem fent un espectacle nou i ara ja l'estem encarrilant, ja el tenim una mica escalfat i el portarem amb tota l'energia a Badalona i serà molt maco. No us ho podeu perdre, de veritat us ho dic, que val molt la pena. Digue'ns alguna cosa d'aquest espectacle nou que diu que esteu girant fa dos concerts. Doncs mira, la cosa més nova que trobareu en el concert aquest és una cançó nova, inèdita, que presentarem, de fet, dos dies després del concert de Badalona. La penjarem, hi haurà un videoclip i tot, l'estem acabant de preparar aquests dies. I és una cançó que ja l'estem tocant als concerts perquè ens venia de gust fer-la, ens agrada molt. I, de fet, la gent es queda una mica parada perquè no la coneix, no? I on la podem trobar, aquesta cançó? Doncs diumenge sortirà aquesta cançó. Aquesta és una de les novetats, i després també hi ha una altra novetat molt, molt maca, que és a nivell escenogràfic, diguéssim, portem una mena de... No és ben bé una pantalla, però com si ho fos, de molts leds a darrere, amb la qual cosa és un espectacle així visual també molt, molt espectacular. De fet, suposo que teniu ganes, no?, de tornar a les gires. Home, de fet, portem un any ja girant amb aquest disc i ha estat com tornar una mica a la vida, no? Després de tot el tema de la pandèmia, no?, que ens va deixar una mica... Nosaltres estàvem parats un any, però al final vam haver de parar dos anys per culpa de la pandèmia i sí que vam aprofitar per fer molta feina, per fer un disc diferent, per donar-li més voltes, però a la vegada, no?, on ens sentim còmodes, on ens sentim a gust, és treballant sobre els escenaris, no? Al final, la resta, no?, per nosaltres només és una prèvia a poder tocar concerts. I ara, per fi, podem tornar als escenaris, poder tornar a fer concerts i tornar a agafar una mica la forma i el que vol dir ser músic i fer la nostra feina. I és agraït, suposo, cantar en un marc de festa major, sobretot vosaltres, que feu una música que sense semblar que us estic menystenint, ni molt menys, una música molt festiva. Sí, sí, no gens menystinguts, perquè la música de festa major i la música popular, entre cometes, és molt agraïda, de fer, no? Surts a tocar, ve molta gent a veure't, la gent es coneix les cançons i les canta amb tu, i t'ho passes molt bé, no? T'omples d'una energia molt, molt positiva i molt maca, i també, al final, les cançons arriben molt a la gent, trobes històries de tot, de gent que t'explica la seva pel·lícula, no? I hi ha pel·lícules de tot, no? Hi ha gent que s'ha demanat matrimoni sobre l'escenari, hi ha gent que li ha ajudat a superar malalties o l'ha acompanyat durant aquests processos molt durs de la seva vida. Hi ha moltes històries i la gent te les fa arribar i això t'omple moltíssim, la veritat. I dona molt sentit a aquesta feina que, al final, quan fas les cançons no t'ho planteges, però arriba de moltes formes diferents a molta gent diferent i és fantàstic, això, no? Clar, també t'obliga o us obliga a estar en un grau d'energia com molt alt, que en molts casos suposo que, clar, perquè hi ha concerts de tot tipus, com a totes les feines, i hi ha dies i tens dies de tot, en un concert de festa major no pots permetre estar una mica baixa de moral. Suposo que en molts casos el mateix ambient festiu i la mateixa música que vosaltres feu t'acaben animant a tu mateix. Sí, és veritat que ja no pots estar, no tens dies de que pots, avui estic una mica més trist a la feina, no s'hi val, no? Has d'estar tot bé, però també és el que dius tu, que la pròpia música ja t'hi porta, no? A vegades hi ha dies que comences una mica més fluix perquè potser, jo què sé, no has dormit bé o has discutit amb la teva parella o el que sigui, no? Les coses que ens passen a tots, però et sobreposes i d'allò, no? Al final això és una feina per nosaltres, no? Intentem oferir sempre la millor cara i el fet de posar-t'hi, no?, i d'intentar treure l'energia positiva, també t'acabes omplint de la pròpia energia i t'ho acabes passant bé i acabes transmetent el que és, no?, que és un bon rotllo espectacular. Eric, aquest disc Diamant, hi ha bon rotllo, com també hi ha un tema com més de balada, com deia, digue'ns alguna cosa més d'aquest disc. Bueno, aquest disc, com he dit abans, el vam composar durant la pandèmia i això també es reflexa una mica, no? Jo crec que és un disc que fa molta ràbia dir-ho, però és com més adult, no? És com que té unes temàtiques més... potser no sé si és més adult, però més complexes. Sí que intentem sempre buscar, com és sempre la nostra música, doncs buscar la part positiva, la part lluminosa de l'experiència humana, diguéssim. Però en aquesta sí que és veritat que reconeixem, doncs, que hi ha moltes coses que són dolentes i que ens fan mal i que no és tan fàcil com a lo millor altres discos, no?, que eren molt més lluminosos i explosius i vinga, tot està bé i endavant. En aquest sí que és veritat que intentem, suposo que ens hem influenciat també per
el fet de fer-nos grans i tenir altres tipus de problemes, però també el fet de col·lectivament el que hem viscut, no?, també ens ha afectat, com a tots. I llavors intentàvem reflexar una mica aquesta situació, però sense oblidar i sense mai treure l'ull d'aquesta part positiva, no?, de les cançons. Si diem, hi ha una cançó que diu sí, que és veritat que el món se'n va a la merda, però no passa res perquè ens tenim uns als altres, no? I al final és el que compta, no? La situació pot ser aquesta, una altra, la que sigui, però si ens tenim uns als altres, doncs al final arribarem a bon port. I una mica el concepte del disc va per aquí, no? Els diamants no com la riquesa del diamant, la riquesa material, sinó la riquesa immaterial que som les relacions humanes, no?, que tots compartim i que tenim. Doncs és una mica el que busquem, no? Aquestes relacions humanes són el que hem de cuidar, el que hem d'intentar mantenir i fer brillar. És una mica això. Eric, per acabar, teniu una relació, no diré que una relació especial amb Badalona, però heu vingut a Badalona en forma de concert i també en forma d'alguns videoclips que heu gravat, o almenys que sàpiga jo un videoclip que heu gravat aquí, a la Donzella, crec que va ser, oi? És veritat, el d'avui està amb tu. De fet, ara fa 10 anys d'aquest videoclip, que va ser molt, molt maco, perquè en Joan, el acordionista, guitarrista i de tot, va viure a Badalona durant uns mesos. Ho sabem, ho sabem. Això no ho sap tothom, però sí, ell va viure aquí. De fet, per això vam venir a gravar el videoclip aquí, perquè ell el coneixia, aquest espai, i va aconseguir-lo a través de la seva parella, i va ser molt una casualitat, i ens vam passar molt bé aquí. Es va quedar un videoclip que va tenir molt èxit i va ser molt, molt guai. Eric Vergés, moltes gràcies. Divendres, dia 12, en el concert de festes, al Passeig Marítim, els Catarres estaran de nou a la nostra ciutat. Moltes gràcies. Et deixem gaudir. No sé si estaves fent ioga, estaves passejant el Gandalf? No, ara sortirem a passejar, a córrer un rato. Però... Sí? Em fas enveja, t'ho he de dir. Moltes gràcies, Eric. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Bé, Catarres, que estaran en aquesta festa major de Badalona. En un dia, avui que és dilluns, i acostumem a parlar de misteris dels sentits, i avui li volien demanar al Josep de Haro, escolta, parlem una mica del foc, de la pólvora, una mica el que tu vulguis explicar-nos sobre les festes. I crec que ens ha preparat alguna cosa que, com sempre, no la sé. Home. Josep de Haro. Què tal? No diguis home, perquè alguna idea tinc. Tinc algunes frases que m'ha deixat al voltant del que avui parlem, que és una mica el foc, no? La pólvora, de què parlem? Josep de Haro, què tal? Bona tarda, bona tarda. Bueno, he deixat, avui t'he passat bíblia, bueno, quasi... M'ha passat, us ho prometo, 5 frases m'ha passat. 5 frases. No, ni dos, comparat amb els altres dies que t'havia dit punt ni coma. No passa ni guió, però vaja. No, el tema de la festa, la peculiaritat nostra de la nostra festa, on hi ha els petards, el fum, tot això, com que hem estat parlant del sentit, jo ho enfocaré des d'aquesta línia. Quan una persona, sobretot els nanos, que és quan disfruten més, no?, els adolescents, els joves, et vas apropant a la festa, al lloc on es fan totes aquestes activitats, el primer que sents és el so, sents la música, els timbals, les gralles, bo, patró, barrum, bom. Sents, més o menys busques, però ja saps on és, no? I el segon pas és veure-ho, no? Estàs veient. El tercer pas ja és quasi com aquell que diu, ja ho toques, estàs allà mateix, i podries degustar-ho, ens deixem un sentit, que és el de l'olfacte. Per què el deixo al final? Perquè cada un d'aquests sentits, a mesura que tu el vas fent servir, no te'n dones compte, però el primer sentit que has fet servir ja ha condicionat el segon, i aquest segon sentit condicionat, en aquest cas és l'audició, sense la música, ja condiciona la visió que vas a fer, que faràs, i aquesta visió condicionada condicionarà la percepció del que viuràs allà. Allà arribes i es tiren petards, és so, i una altra cosa, és tacte. Perquè tu notes ja cada petard, que bueno, em recorda la guerra del Líban, no puc dir-la d'ara perquè no és correcte, no? Però o sigui, tot el teu cos tremola, totes les teves vistes estan allà trontollant. Sí, però això ens agrada en general, no? Home, si és una forma de massatge, potser sí, però bueno, una mica també és passat de... Hi ha gent de tot tipus, però en general, quan hi ha aquella traca final en la cremada, a mi és la part que més m'agrada, també hi ha gent per tot, clar, hi ha gent que gaudeix més amb els colors, per exemple. Exacte, doncs tu tens tacte, fins i tot el tacte ja hi participa. I tot això ho has anat remodelant, en dius expectativa, però és que el cervell t'ho ha anat canviant. Si diguessis una altra ordre, t'ho canviaré d'una altra manera. Però arriba un moment en què tens notes l'olor de la pólvora, l'olor del cremat. És una olor que acostuma a agradar.
Bueno, depèn de l'experiència mística que tinguis. Depèn de cadascú, òbviament, no? Sí. Però la pólvora és d'aquelles olors, com la gent que li agrada... Un dia hauríem de parlar d'això, la gent que li agrada l'olor a benzina, per exemple. A mi m'agrada l'olor a benzina, també, no? Jo estic en un pàrquing, en un garatge, i aquella olor a mi m'agrada. O quan arriba una benzinera, no? A mi m'agrada. I l'olor a pólvora és una d'aquestes olors que acostuma a agradar en general, la gent per tot tipus, clar. Perquè tens un element cultural, antropològic, ja, no? I uns hàbits, unes tradicions, uns rituals. Que et predisposa. En tant quan tinguis la teva història que sigui positiva, si no te n'allunyaràs. No, clar, clar, si tens un mal record amb la pólvora, te n'allunyes, clar. Llavors, tota aquesta, la gràcia de l'olor és que és tremenda. Agafa tot el que has tingut abans, t'ho agafa, t'ho segresta, ho tenyeix de l'olor, que no te'n dones compte, i se t'emporta en una zona del cervell. I allà t'ho grava la bèstia. És a dir, l'olor agafa totes les experiències anteriors i te les deixa en la zona de la memòria. Si no hi hagués fum, seria diferent. Si no hi hagués l'olor de la pólvora cremada, del petal... És a dir, l'olor, en un acte com aquest que estem veient, que és un correfoc, per exemple, l'olor en una festa, diguem-ne, fa que els records s'agravin més fort. És com si els tanyissis, els segrestes, i aleshores queden exactament molt fixats, aquella olor. Si allò va al costat d'una emoció positiva, aleshores és fantàstic per tu, no? Cada vegada notis aquella olor, recordaràs imatges, tacte, gust, perquè la pólvora, el fum, té gust. Si tu obres la boca, normalment, quan el que respires... Sí que és veritat, dient això, crec que el cos, no sé si ho diré correctament, no sé si era capaç d'emmagatzemar més de 10.000 olors, que no som conscients de la capacitat que tenim d'emmagatzemar olors, no? Sí. Perquè un record... Un pensa en una fotografia i se l'imagina. És més difícil imaginar-se un olor, almenys en el meu cas, a mi em costa més abocar-la, recordar-la. Sí, ho dius. Diguem-ne. Però sí és cert que quan tu olores segons quina olor, la imatge mental que et ve és molt més real que pensar en alguna cosa visual, no? És a dir, hi ha olors, a mi em passa, amb olors de la pluja sobre el ciment, per exemple, no? O de la gespa mullada, no? O depèn de quines olors de l'estiu, de la platja, que m'aboquen a records d'infantesa que no estic mirant una fotografia. Exacte. M'explico? Aquí ja veus l'experiència que significa odorificar els altres sentits. I de cop i volta això que també porta unes emocions, uns sentiments i uns raonaments. I aquí és on pot haver-hi un problema, perquè la nostra consciència té la part que seria el conscient i el preconscient. Si nosaltres, aquí és on som. Que no és el subconscient. No, sí, hi ha aquest joc de paraules. L'inconscient és una altra història, no. O sigui, l'inconscient no té accés al conscient. Però el preconscient sí que... El preconscient està obligat a ser conscient, sempre. O sigui, quan jo decideixo fer això amb la mà, ja fa una estona que el meu cervell dit jo faré això amb la mà, però jo encara no soc conscient. Llavors, tot aquest joc, tot això que et passa, queda aquí. I curiosament, no sé si això ja serà per acabar, curiosament, Sant Anastasi, que el seu nom vol dir resurrecció, d'Anes, que és pujar, i Estasis, que és estar dret, no? Tenim l'imatge, no? D'algú que surt de la tomba, etcètera, no? Vol dir resurrecció. Neix el 200 i pico a Lleida i el 305 aquí al Palem. Sí. Sí, celebrem que ens vam carregar un paio. És patró dels dos, de Lleida i de Badalona. Aquests dies, el dia 11, vagis on vagis del planeta, hi ha gent de Lleida o de Badalona. Sempre els pots trobar. Vulguis on vulguis. Te'n pots anar a Alaska, quan te'n pots anar d'allò, a Port Aventura, on vulguis. Celebrem això, que celebrem que ens vam carregar un paio a base de bé. Sí, bien, fantàstic, una. Dues. Celebrem que cremem el dimoni, que li fotem un favor de calample. Pues clar, ofegar un peix amb l'aigua és impossible, no? Llavors, aquestes incongruències que generen el nostre cervell van dir, a veure, jo què coi estic celebrant aquí? Estic celebrant un paio que l'estic cremant, que s'ho passa de conya amb el foc. Home, i si el desféssim amb aigua, no? Si el dissolguéssim. Per tant, també, quan arriba el raonament, tot el que estem vivint, això que tu deies, aleshores es comença la memòria, és quan comença a activar-se, i és quan tu tens aquí la capacitat. O sigui, la memòria sol serveix per construir el present en tant en quant tu reculls dades i per construir el teu present en tant en quant tu estàs projectant. O sigui, la memòria no és d'ara. La memòria sol serveix per recollir i per dissenyar, per organitzar. I aquests dos són els que consideren estàs muntant tu aquí. Per tant, quan tu estàs vivint amb tots aquests sentits la festa, estàs compaginant tot això. I doctor, per què hi ha aquesta passió, obsessió pel foc? Bueno, això ja és ancestral. Això, bueno, aquí fas una pregunta, ja podeu anar a sopar tots, perquè si no aquí no acabaré. Sí. Breument, que hem d'acabar. És,
Hi ha una cosa que se'n diu epigenètica. Sí. Que és, si tenim els gens, que són heredats del pare i de la mare, i dels avis, etc. Però després, el que ens passa mentre vivim, ens modifica aquests gens. I aleshores, el que ens passa què és? Que necessitem el foc perquè vivim millor, perquè esterilitzem, ens dona escalf, ens dona protecció, etc. I això, al llarg de 200.000 anys, que és quan apareix l'Homo sapiens, dit sapiens, ens queda ja dintre del nostre codi genètic. Aleshores, el foc és això. Una altra cosa és que diguis, ai, quina puta de fum que faré. Això és una altra història. Això és una altra història. Eh? Oh, sí, sí. Doctor Josep Dearo, moltes gràcies. Bona i bona. Feliç festes de maig. A gaudir del foc igualment. I de la pólvora, si en el seu cas li agrada. Ara canviarem de tema perquè avui s'està celebrant, de fet s'ha celebrat perquè comença aquí una estona al Museu Nacional d'Art de Catalunya, la gala People in Red, que és una gala que organitzen des de la Fundació Lluita contra les Infeccions, abans era la Fundació Lluita contra la Sida, ho fan a Barcelona, però els recursos, el que s'acabi recaptant anirà justament a aquesta fundació que té seu a Can Ruti i que lidera un dels metges més prestigiosos del país, que és Bonaventura Clotet, l'infectòleg. Amb ell està la Laura Valverde, que està en aquest Museu Nacional d'Art de Catalunya. Bona tarda, Laura. Sí. Doncs sí, Carles, l'objectiu d'aquesta gala és recaptar fons per la recerca del VIH, però també per pacients que pateixen malalties infeccioses. I és que cada assistent haurà de fer un donatiu d'entre 600 i 1.000 euros per tal de poder accedir a aquest sopar que aniran a benefici de la Fundació Lluita contra les Infeccions. Ja està tot preparat. Tenim aquí el doctor Bonaventura Clotet. Bona tarda. Bona tarda. Doncs primer de tot, com preveieu aquesta nit? Bé, la veritat és que és un èxit. Està ple de persones que han volgut sumar-se en aquesta iniciativa i que amb la seva contribució ens ajuda molt a poder doncs, accelerar tota la recerca que comencem. És el que es diu diner llavor, quan tens una idea, que és fàcil tenir idees, però materialitzar-les i desenvolupar-les en recerca costa més, i si tens la possibilitat de tenir uns diners que et permeten arrencar, pots aconseguir materialitzar una idea més concreta que permeti aconseguir ajuts oficials més importants. O sigui, el diner llavor és crucial i, per tant, ens permet, a més, avançar en camps que les persones poden creure que estan molt desconnectats en les malalties infeccioses. I no ho estan, perquè nosaltres treballem molt sobre el sistema immunitari i les alteracions del sistema immunitari és a les que tenen repercussió tant amb les infeccions com en els tumors, com en l'envelliment, com l'Alzheimer, etc. I en aquests moments doncs, estic molt orgullós de dir que gràcies a això doncs, treballem amb un model de tractament per l'Alzheimer que té resultats molt prometedors en el model animal, i això és perquè la reactivació de retrovirus, que és com el de la sida, endògens que tenim emmagatzemats en els cromosomes, permet crear inflamació, això permet desenvolupar Alzheimer en un model animal. Aleshores, donant inhibidors que també es feien servir per la sida, estem demostrant eficàcia en aquest camp, però també estem treballant en vacunes terapèutiques contra el càncer, en el disseny de noves molècules que d'alguna manera serviran per totes les possibles variants que hi hagi d'infeccions per nous coronavirus, del tipus que sigui, o nous virus que puguin arribar, i seguim també intentant avançar amb el que és curació de la malaltia del VIH i el que és també una vacuna preventiva, que seria ideal. Però ja que és la televisió de Badalona, jo vull fer palès, aprofitar aquest moment, per dir a tots els badalonins i badalonines que a Badalona hi ha el centre de recerca més gran de tota Europa, que el campus de recerca és el més gran, el més potent, el més bo, i que han d'estar molt orgullosos a Badalona de Can Ruti. I que si ens volen ajudar a la recerca estarem encantats que puguin entrar i puguin fer donatius a través de peopleinred.com o lluita.org. Allà hi ha diverses maneres de donar i diverses quantitats, i totes ens ajudaran moltíssim a poder avançar. Aprofito aquest reclam que feies dels badalonins i badalones per preguntar, també és molt important la divulgació, perquè part d'aquest sopar també és explicar tots aquests avenços científics que ens explicaves, als prop de 750 convidats que hi ha a aquest sopar. Sí, el més important és que les persones que assisteixen coneguin que la seva contribució permet això que us explicava al principi, dinamitzar molt la recerca en un moment inicial en què tu tens la idea però l'has de posar en marxa i has de poder-la concretar. I aleshores, disposar d'aquests diners ajuda molt i molt i molt
a que s'assoleixin fites en molts camps diferents, sempre en col·laboració amb molts altres centres, però que ens fa molts forts. I quan tothom ve aquí i coneix tot el que estem fent, pot entendre millor que val la pena que ens ajudin, perquè tothom pot ajudar amb una quantitat des de simbòlica a astronòmica, però tothom pot ajudar. I el que volem aconseguir és que tinguin el retorn emocional de que ens han ajudat i que això permet que ells tinguin aquesta sensació de que estan contribuint a algo molt important, i Badalona jo crec que s'hauria de sumar en massa a People in Red, perquè ens pot ser molt útil si tots fan un petit gest. Doncs moltíssimes gràcies. Ens quedem amb aquesta última frase. Doncs Carles, això és el que esperem aquesta nit. I jo et volia comentar, no?, una nit que també té un toc badaloní, perquè el badaloní Miguel Poveda també farà una actuació durant tota aquesta gala. Una gala que té un mestre de cerimònies, que és Andreu Buenafuente, que anirem seguint, si pot ser, encara al llarg de la tarda, fins les 8, que és quan acabem. Gràcies, Laura. Felicitats per la feina i gràcies al doctor Bonaventura Clotet per atendre'ns, que de fet sempre que pot ho fa. Ara fem una petita pausa i tornem encara parlant de festes de maig, però amb els joves, que no sé si segueixen prou o no les festes. Fins ara. A Televisió de Badalona ja ho tenim tot preparat per la cremada del dimoni. Cultura tradicional, foc i música s'uneixen perquè tots i totes gaudim de la nit més especial de l'any. Des dels balls de la plaça de la Vila fins que el dimoni quedi engolit per les flames. Nosaltres no ens en perdrem cap detall. Ens hi acompanyeu? Quina pena, amb el maco que és el dimoni! Vinga, Guillem, tranquil, que com cada any li farem un bon homenatge. Com dèiem, aquesta última part del programa la volem dedicar a parlar de festes, que és una demanda que fa molt de temps que ens feia tant el Gorka Sol com la Montserrat Silvestre, que avui ens acompanyen. Què tal? Bona tarda. Què tal? Ens acompanya també la Paula Olid. Bona com estàs? Tarda. Ho dic perquè el Gorka i la Montserrat, que es mouen molt en l'àmbit de la cultura tradicional i popular d'aquesta ciutat, des del primer dia, quan parlem de festes de maig, sí o no? Tampoc és això. Cada setmana que veníem. Que és cada mes que veniu. Quan parlem de festes de maig, sí o no? Una miqueta sí. Una mica sí. I ara ha arribat el moment perquè estem a festes. Home, però també ho demanàvem perquè parlàvem de temes que no coneixíem amb prou continguts, doncs... Les coses que parlem no interessa a la gent, interessa que parlem de festes. Exacte. Perquè imagineu-vos a quin punt arriba la seva obsessió amb les festes. Ja veuràs l'audiència d'avui. Sí, es dispararà. El que hem fet, però, abans que parlem de com viviu aquestes festes, és sortir al carrer per saber exactament què saben els badalonins i badalonines de les festes de maig. Estem immersos en plenes festes de maig, però nosaltres tenim una pregunta molt important. Els badalonins i badalonines saben de cultura popular? Anem a descobrir-ho. Quin és l'acte de festes de maig que més us agrada? Ens agrada més la cremada del dimoni, perquè bueno, és l'acte final, diguem, aplega tota la ciutat,
Bueno, la música, els focs artificials, és com, bueno, és emocionant. El divendres, quan comença tot, i després les bèsties de foc, una mica hi ha els castellers, i que s'acaba amb la nit del mono, crec que es diu, i que hi ha molta xerinola per aquí al barri. Dir un és bastant difícil, em quedaria entre la trobada de gegants i el maig en dansa de l'Esbar Sant Jordi. A mi la cremada del dimoni, evidentment, és l'emblema per mi de Badalona. Com es diuen els gegants de Badalona? Quins són els seus noms? Tu te lo sabes? L'Anastasi i la Maria. A part de Sant Anastasi, els altres sento dir que no me'n recordo. Sé que un crec que es diu Anastasi. Com es diu aquest dimoni que tenim al darrere? Quin és el nom del dimoni d'enguany? Sense fum. Bueno, és el dimoni sense fums, crec, no? Ara em mates. Crec que tenia alguna cosa a veure amb els cotxes i la contaminació. Ai, doncs no t'ho sabria dir, el d'enguany. El dimoni sense fum, no? Quin dia es crema el dimoni? El dimecres... El 10, el dia 10 de maig. El dia 10 de maig. La nit de Sant Anastasi. Home, el dia 10, la vigília. Com es diu l'instrument amb què es toquen les típiques cançons de cultura tradicional? Ai, aquí m'has pillat. Ui, ara m'has posat el flabiol? Principalment podríem dir gralla, però també flabiol, no? Sabem el nom d'alguna colla tradicional de Badalona que faci el seguici, que es llueixi en aquestes festes de maig? Els Micalets. Ni idea. La Molàs, els Castellers, Diables, Sabucaires, Badalona, Bèsties de Foc, Colla Gegantes de Badalona, etc. Bé, això és el que han dit els badalonins. Encara crec que se n'han sortit força bé. Pensava que sortiran pitjors respostes. Perquè a banda de la cremada, que és com l'acte més popular i del que aglutina més gent de tot l'any, exceptuant la cavalcada, la resta d'actes no s'hi tenen tant de seguiment. No. Com vivim la gent de Badalona a les festes? Home, molt intensament. Però sí que és veritat. Què li passa a la veu? Que està fònica. Sembla el Miquel López. Què t'ha passat? Mira, afonia. De què? De cridar molt. I per què ha cridat tant? Perquè ha tingut molta feina aquest cap de setmana. Sí, cridant, donant ordres. Amb els gegants, exacte. Ah, molt bé. Moltes hores donant ordres. Sí. Perquè la Montserrat i el Gorka estan amb els gegants, eh? Sí. Exacte. Recordeu, sí, molt bé. Sí. Montserrat, què deies? No, això, molta intensitat, al final és com el nostre... Clar, però no tu, perquè tu estàs molt implicada amb les entitats. En general, la gent de la ciutat, com viu les festes? El que és el dia de la cremada, jo crec que el viuen. El dimoni és l'emblema que el tenen molt identitari i es porta molt fora. La resta ja és una mica... És això, jo crec que el que realment ha transcendit és el tema de la cremada del dimoni i és el que aglutina una gran quantitat de gent, que ve gent de... Realment és potser la festa més... transversal, no? De les festes de maig és el més transversal de tot. La resta, bueno, és una mica... Generalment, jo penso que és, depèn del barri on es faci, doncs al final la gent que hi va és la que més al voltant li queda, generalment. Evidentment, si ens anem a la festa de les Migues, doncs trobarem un públic de la zona on es fa la festa de les Migues, doncs a un bar de gegants trobarem un públic més de la zona on es fa aquest acte. És generalment, jo penso així. Sí, jo també he de dir que la Paula, tu no estàs a cap entitat, ah, oi? Ah, perdó, no. No, que aviat estarà. No, jo no. Bueno, sí, em voleu captar, jo em deixo captar. Que no paguen, que no es fa ric algú, eh? No, al contrari, pagues. Al revés, pagues. Sí. Digues, Paula. Que jo crec que la cremada sí, però també els concerts de després. Clar, que és, que és mític, sí. Saps qui actua aquest any o no? Juan Magán, no? Però jo no puc anar perquè treballo el dia següent. Vaja, que... Bueno, doncs... Mira, les festes... En Nil Rider diria una cosa de les festes, que són dormir poc i malament, menjar poc i malament i beure massa. Però això és el que feu cada cap de setmana, quina diferència. Sí, és veritat. Llavors, el de dormir poc no passa res. Tu dors poc i vas al concert. Sí. Però tu creus que la gent, Paula, en general, de Badalona, coneix tot el que es fa o la gent va a la cremada i la resta no arriba tant? Jo crec que se sap que es fan coses, però no se sap exactament el que es fa. Perquè jo, per exemple, sí que sé que es fa la cremada, el racó íntim, que també hi vaig, però després, bueno, algun any he anat que fan una paellada popular, també, però em quedo una mica perduda, no sé. I la gent jove, que vosaltres sou joves, no? Però clar, el Gorka i la Montserrat, com dèiem, com estem en una entitat, és diferent. La gent jove està de moda, és a dir, la gent va a festes? Que la nit del mono per ser el seu èxit. Sí, anava a dir justament on va la gent jove, és a punts molt tipus la nit del mono, molts actes que es fan a la nit i sobretot quan hi hagi concerts i barres, és el que crida més. Però a poc jo trobo que la gent es comença a interessar també per la cultura tradicional, eh? Crec que
mica en mica, segueix havent-hi el públic infantil, però es comença a veure un públic jove. Aquest cap de setmana que vam tenir tot el tema de la comida dels gegants de Pamplona, ens va sorprendre gent de Badalona, jove, que diries, per res de molt me'ns imaginava aquí, venint de Pau Vallvé corrents a veure l'espectacle dels gegants. O sigui, crec que a poc, no sé, s'està fent alguna cosa ben feta i comença a interessar. Paula. Sí, o sigui, jo també he notat que com més avancen els anys, més sortim en colla a altres events. La més petita sí que és veritat, la cremada i potser alguna cosa més. És veritat que el Correbars també capta gent, però sí, no sé, també agrada perquè està a prop de casa, són carrers que estem acostumats a passar-hi, però... Espera, que el Gorka té ara la pell de gallina, oi? Sí. Amb les imatges que estem veient dels gegants de Pamplona. Les he vist perquè aquest migdia he mirat... És el primer cop que sortien junts de Pamplona, oi? Sí, wow. Era el primer cop a la història. Tots a la vegada, vull dir. Sí, en 163 anys que tenen, que sortien tots a la vegada de Pamplona i va ser per venir aquí a Badalona. I les estava veient les imatges, tot i que aquest migdia he vist l'informatiu i ja les he vist, aquestes imatges, però impacten. Però ja tu hi eres, òbviament. Sí, sí. Va anar bé, no? Va ser espectacular. Espectacular, sí, sí. Vull dir, totes les respostes per part de tothom i tot el que ens han dit és que, sense paraules, tant la gent de Badalona com de fora de Badalona, que va arrossegar gent de tot arreu, perquè ens han escrit que ha vingut gent de Castelló, de Saragossa, de València, d'Andorra, vull dir, ha vingut gent d'arreu d'Espanya per veure-ho, per una cosa que ha sigut sense precedents, històrica. Què haurien de tenir els actes de cultura tradicional i popular perquè interessessin a la gent jove? Que no vol dir que s'hagin de canviar. Potser el que s'ha de fer és que la gent jove els conegui, perquè molta gent segurament no sap ni el contingut dels actes, no? Exacte. Jo crec que bàsicament, quan vas de petit a les festes, els teus pares també porten on ells volen anar. Si al final l'únic interès que tenen els pares és pels dies grans, que és el dia 10. Aleshores, si des de petits ja a les escoles crec que s'està fent molt bona feina d'explicar tots els elements de la festa i tots els dies. Això després, a la que creixen, tenen ja aquesta autonomia feta de... dels diables que em van parlar, tot, doncs vaig al Correfoquis quan surten ells. Dels gegants que em van parlar també d'ells, doncs vaig a la trobada de gegants, al bar de gegants, que és quan surten. I trobo que això cada cop també s'està notant. Aquí es veia, perquè en el vídeo que hem vist abans de començar, hi havia una mare que no sabia com es deien els gegants i el nen de seguida ho ha dit. Sí. Vull dir, es nota que comença a haver una pedagogia entorn a la festa. Perquè vosaltres dos, com us vau interessar per això? Per part meva, ser la meva mare, que ja havia format antigament part dels gegants, ho va deixar i ho hem retornat, com tota la família. Tot s'ha de dir que al final ha sigut jo qui s'ha quedat més a la colla i ella ara, per exemple, està en Castells tocant amb els músics i bàsicament va ser això, el primer contacte va ser aquest. Igualment jo crec que m'hauria acabat interessant molt per aquest món, perquè ja de petita veia imatges de la Patum de Berga per televisió i ja m'interessava per jo. Vull dir, al final crec que també està dintre teu moltes vegades. Per part meva va ser bastant diferent de la Montserrat. Vull dir, jo em vaig començar a interessar, en part també una mica, pels gegants de Pamplona. Vull dir, la meva mare és d'allà, jo les festes de Sant Fermín les conec molt, però ella era un tema que aquí passava. I jo volia anar, i ella, quan estaven els gegants exposats a l'Ajuntament, m'intentava portar per un altre carrer perquè em passava el dia allà ficat. I, bueno, per què aquesta obsessió? No ho sap ni ella. Des de petit, pels gegants. Ens ve molta gent, ens ve molta gent dient... És que per què? Li encanta i no sabem per què. Pues jo tampoc ho sé. Sí, sí. Sí, de fet, jo me'n recordo de petita, perquè jo vaig anar al parvulari on un col·lec estava al centre i tenien gegants, és que estaven allà al menjador i em quedava mirant-los i era com... Són com màgics, enigmàtics, no sé. El que passa és que jo crec que... Perquè ja després em vaig anar a un col·lec que està al meu barri, que està més a les afores, i allà no hi ha aquesta cultura. O sigui, potser si tinguessis com més participació... És que jo me'n recordo que de petita era molt... com molt capficada amb això, però després, no sé, és com que es va oblidar i, bueno, només el dimoni, el 10 de maig. Fem una excursió, el veiem i ja està. Es nota molt ara per part de les escoles que no són del centre, que intenten inculcar-ho moltíssim, eh? Mira, però és que va bé que m'ho hagi dit la Paula, perquè justament una de les preguntes que tenia era la gent de tots els barris se sent seva a la festa major? Primer de tot, et vaig a fer un apunt. La festa de maig. Les festes de maig no són festa major. Perquè la major és la d'agost. No, i perquè les festes de maig històricament són unes fires. Ah, sí? Que giren entorn a Sant Anastasi. És la festa gran de Badalona. Però no és major. Però és la festa gran de Badalona. Sí. Bé, doncs les festes de maig. Però no és major. Vale. Vinga, sí, que no em mati el Nil Rider. Exacte. Les festes de maig, diguem-ne. Les festes de maig, perfecte. Canvieu el Cairon, que no ho llegeixi el Nil Rider. Canvieu-lo, no sé fer-ho. Canvieu-lo. Deia, la gent de tots... Ara millor, la gent de tots els barris se sent seva a la festa? No. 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 Sobretot al centre, com deia la Paula, potser hi ha més divulgació. Sí, sí. En una ciutat tan gran és molt complicat. Sí. Molt.
i més quan hi ha molts barris que ja agafen molta independència i es creen com la seva pròpia festa entorn en un sant en concret i tot, i és complicat. També penso que no ha ajudat en molts cops l'aposta municipal perquè l'Ajuntament hagi volgut fer de les festes de barri festes de ciutat. No, les festes de ciutat són les festes de la ciutat i després hi ha festes de barris. Però l'Ajuntament en certs moments ha tingut, ha fet força, potser per un tema electoralista, en crear grans festes i grans esveniments a certs barris, com voler, inclús separant-ho de les festes de ciutat. Vull dir, fent... Però dins dels actes de festes vols no, dir... No, a part. Perquè això també es va intentar, que diu, és que les festes de maig quasi bé tot passa al centre, com a la majoria de pobles i municipis, no? I es va intentar en un cas, doncs, que segons quines activitats es fessin, doncs, a Llefiar, Sant Roc... Però també perquè arriba un moment en què la festa gira entorn a un escenari. Vull dir, no podem marxar de Santa Maria, de l'Ajuntament, de la Rambla... Tot està allà. Clar, no ens en podem anar a fer una cremada del dimoni a la plaça Trafalgar. És que és impossible. Vull dir, les al final hi ha un seguici, que un seguici acompanya les autoritats surten de l'Ajuntament, van a la Rambla... Santa Maria és on està Sant Anastasi, hem d'anar allà, no podem anar a fer la missa a Pomar. Vull dir, hi ha un espai festiu que és el que és. Sí, jo estic d'acord amb lo de l'espai festiu, però crec que sí que es podria com inculcar potser el que has dit abans de les escoles, pues que, per exemple, les escoles de X barris pues, fessin alguna cosa per contribuir. O sigui, sí que és veritat que l'escenari és el que és, i és que Badalona és que és mític, o sigui, a la platja, a l'Ajuntament, però sí que fer com partícips d'alguna manera, perquè jo crec que sí que hi ha com una separació. Sí, sí, total. Sí, potser... Però no només en festes, en moltes altres coses. Sí, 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 sí. I intentant un i Badalona també. Perdó, que he tirat a la Paula, digues. Ah, no, això que... També has dit que abans hi ha barris que tenen com la seva festa pròpia, però és que jo em trobo, per exemple, en un barri que la festa del meu barri no va ningú, o sigui, no va ningú. Veure, quin és aquest barri? Si és que Bufalà, Bufalà. A la festa de Bufalà no va ningú. Bueno, hem d'anar, nois. Ja. No, però sí que és veritat. Llavors, si pogués... A més que estem prop també del centre, si es pogués col·laborar d'alguna manera amb els nens petits, que és una forma molt bona de que la gent hi vagi. Quan dius que no va ningú, de gent jove, vols dir, no? Perquè sí que molts, a vegades els actes que fan els barris és actes de sardinades i sí que hi ha una sèrie de persones d'una determinada edat que sí que participen. Sí, o sigui, pot ser. És que la gent jove sí que està potser poc implicada a la cultura tradicional i popular en general o en les festes en general, però perquè els vostres avis i pares, sobretot els vostres avis, feien molta vida al carrer. I no sé si la gent d'ara, jove, fa tanta vida al carrer com abans, que abans vivia tot al carrer, vull dir que... Sí, però en quant a festes majors també, l'època just dels nostres avis és una època una mica complexa pel moment en el que vam viure i tampoc tenim gaire informació del que feien aquells anys a la festa, però sí. Home, a la d'agost, que aleshores era la gran, la festa major. Badalona, la festa major, que diu ara, sí que hi ha unes festasses, però no només per la festa major d'agost, per Sant Joan, per crec que Sant Pere, festes brutals, no? Però i al final, què passava generalment en totes aquestes festes? Que Sant Pere, la festa del Carme, tot això, on acabava sent tot? Pum, al centre. Llavors, els barris van acabar trobant, per exemple, Canyadó de Sant Jordi, que es fa la festa medieval, Sant Joan i Allafià... Vull dir, tenen també com el seu patró, però sol ser un i era un cop a l'any. I al centre també el que havia passat segurament era que al final, a l'estiu, quasi cada cap de setmana hi havia alguna festa en algun carrer, i tallaven els carrers i feien festa al carrer. I aquest sentiment o aquesta manera de trobar-se al final era també com més de poble al centre i per això va costar també el sortir fora d'aquest espai. Mira, aprofitar l'ocasió que parlàvem de festes, volia parlar de... No hi té molt a veure, però sí té a veure, no? I és el ressorgiment, suposo que estareu més o menys al cas, de la sardana. Sí? Hi ha una cançó de Tallets, Tiets, perquè mai ho sé. Coti per Coti. Coti per Coti, exacte. Que es veu que ha tornat a posar de moda, o això diuen, la sardana entre els més joves, que és un ball que també ho veiaven gent d'una determinada edat i era molt difícil passar el testimoni a la generació més jove. Anem a veure exactament el que passava en un concert dels Tallets aquest cap de setmana a Sitges. Bé, això passa amb aquest vídeo, amb aquest videoclip i amb aquest èxit dels Tallets, aquest Coti per Coti, que ha posat, sembla, de moda de la sardana entre els més joves, que no sé si és una moda passatgera o s'acabarà quedant. Però jo no sé si iniciatives com aquestes podrien ajudar, en aquest cas, a que la sardana tornés
que també és un element de cultura tradicional i popular. Com veieu els joves? Perquè coneixeu molts sardanistes de la vostra edat? Bueno, déu-n'hi-do. Sí? Déu-n'hi-do. Com es nota que us moveu en uns ambients... Del 0 a conèixer-ne 5, jo crec que ja està prou bé. Sí, jo no conec ningú que balli sardana. Jo tampoc, eh? O sigui, no... Algú, sí, però... Algú diu algú, en dir algú que està perdut, no? La tieta Rosa. La teva tieta Rosa? La tieta Rosa balla sardana. Però no és jove. No, no és jove, no és jove. Bé, jove, depèn de com. Quina edat té la tieta Rosa? No sé, 70 i pico. Ostres! Jove no és. Ostres, diu l'altre. I sap ballar sardanes, la tieta Rosa? Home, sí. Ella és de Badalona sardanista. Sí, de tota la vida. Home, molt evidentment. I què passa amb la sardana? Jo crec que això el que passa en aquest vídeo és alguna cosa molt puntual. Molt puntual. Sí, crec que és el moment, doncs, la gent està de festa, està en un concert, posen sardana, són dos passos tontos i doncs, vinga, tots a ballar. Però això quanta no... gent d'aquesta edat està... o sigui, sap que és la sardana a partir d'aquest vídeo? Yeah. O d'aquest èxit. No, jo crec ja que la sardana és una cosa que tothom coneix. Jo crec que tothom ho coneix, simplement que no es va ballar. Jo crec que aquesta és una bona oportunitat, perquè jo, per exemple, si vaig per la Rambla i veig grups de gent més gran que jo ballant, no m'atreveixo a ficar-me. Però això, bueno, doncs sorgeix en un moment donat, t'hi animes i potser investigues o jo què sé, alguna cosa així. Jo ho veig bé, es podria tornar a repetir. Sí, és això, la gent li produeix curiositat aquest ball, tothom sap més o menys com fa, que és en cercle i vas movent els peus, perquè aquesta gent, m'hi jugo el que sigui, que no estan ballant una sardana, i ja està, i quan passi el boom d'aquesta cançó, jo crec que allà quedarà, perquè ningú s'anirà a ballar a Sant Espí un diumenge a les 7 de la tarda a la Rambla. Clar, és que és això, jo m'imagino el ballar de sardanes i no veig tot ple de gent jove. Ja. Però jo crec que es pot... Ui, perdó. No, és això, està molt guai que un grup jove utilitzi pues, això, la sardana per fer-la conèixer més i tal. Però ja et dic, el context que s'està vivint en aquest moment és completament l'oposat a el que és una ballada de sardana com a tal. Per això crec que aquest xoc tan heavy costarà molt a que porti que a les ballades de sardana hi hagi gent jove. Sí, el que es pot utilitzar com una oportunitat, potser. O sigui, a partir d'aquí es podrien fer més coses, podrien sortir més artistes, estaria bé. Pot sortir més gent que intenti fer música amb coses tradicionals, exacte. És a dir, exportar lo tradicional a la música moderna. Pot ser que hi hagi un ressorgiment d'això. Sí, exacte. Bé, de fet, això és una mica improvisat sobre la marxa, però tenim aquí el Martí, que és el càmera, que és aquest noi d'aquí. Hola, Martí. Que, quan parlàvem abans del directe, que parlàvem de gent jove i sardana, el Martí ens deia que passés a no estar microfonat, per tant, Martí, per sort teva, no pots parlar. El Martí ens deia, jo sé ballar, que el Martí és molt jove. Quina edat tens, Martí? Digues, quina edat? 20 anys. I el Martí sap ballar sardana. Bueno. Doncs al Martí li hem dit que si ens pot ensenyar algun pas de sardana. Perquè vosaltres no en sabeu, jo papa. Jo sí, jo ballo pels Pastorets. Jo vaig sardana. Bueno, però res. Doncs mira, el Gorka serà el primer voluntari. No. Doncs el Gorka, us podeu... Jo no ho faré perquè tinc molta vergonya, diguem-ne, i que demà he de seguir presentant i de fer notícies. Doncs a veure si... com ho fem? Ho podem fer davant del sofà, nois? Sí, serà una cosa molt curta. Perquè sortirem a la PM. Sí, jo m'aparto i doncs la resta... Vigileu les pataques, sobretot. Ai, sí, que no caiguin. Sí, trec això, espera't. Vinga, Gorka. Passo per davant, vinga. No, jo no pas. Doncs, ara, abans d'acabar, connectarem, per cert, amb una cosa seriosa, que és el People in Red. Sí, comencem per curs o per llargs. Martí, posa't al mig. Espera, que, ojo, que ella és professional, diu, comencem per curs o per llargs. Oh. Ah, o sigui, ojo! La volem aprendre a l'escola, i això. Per tant, la Montserrat ens sap. Martí, posa't al mig. Sí, vinga. Posa't. Vinga. Vinga, posarem una clàssica per no fallar, que és la Santa Espina. Comencem per... I quan vinga, voleu la feu sonar, i Martí, tots vas dient. Tots vas indicant. Es comença sí? Amb l'esquerra, no? Sempre. L'esquerra? Sí. Vale. Poseu música més alta. Per tu el sofà, eh? No puc. Ai, no. Això no es balla. Yo lo estoy imitando. Ai. Farem el ridícul i sortirem els d'arreu. És que ho feu massa bé. Vale. Ara. Ui! Vinga, la PM. Però és que ai, fa... Ai. És que jo sembla que estic ballant el Paquito Chocolatero. D'acord. Ah, ja m'he liat. Ja en tindria prou. Martí, moltes gràcies. Martí, a la nostra càmera, moltes gràcies. Merci. Ja podeu seure, seu. Amb el Coti per Coti sí que m'hauria sortit a la primera. Un dia anirem a Titus a agafar gent i que ens ensenyin a alguna treball. Però és que a les discoteques el Coti per Coti aquest, quan el posen, la gent es veu que les discoteques balla a la sardana. Clar. Sí.
haurem de fer un programa en directe. Exacte, estic d'acord. També és veritat que veiem, com deia la Paula, una mica el Paquito Chocolatero. Sí, és que jo no. Es mou una mica el pantero. Sí, jo crec que si ens ve un expert en balles d'estat... No, seria un desastre. Si ens veu en Jordi Sardanista, veuràs. Bueno, es posa a plorar. Això que hem fet avui aquí, vull dir, no passem la prova. Això que no ho vegin, no. Que no ho vegin. Jo que no. Bé, escolteu, abans d'acabar, tenim la Laura a punt? Està la Laura. Sí. Tenim la Laura, que està seguint aquesta gala del People in Red, que organitzem des de la Fundació Lluita contra les Infeccions, on el mestre de cerimònies Andreu Buenafuente, on hi passen artistes com Dulceida, que m'han dit que està previst que hi vagi, el mateix Miguel Poveda, i volem que, ja que m'envia la Laura allà, al Museu Nacional d'Art de Catalunya, que ens expliqui quin ambient es viu aquí ara mateix. Laura. Doncs sí, Carles, tenim aquí un ambient ja que comença a ser festiu. Tenim aquesta catifa vermella on comencen a passar totes les persones convidades. Recordem que més de 750 persones vindran en aquest sopar, persones que han hagut de pagar i en un donatiu entre 600 i 1.000 euros. Parlàvem, no?, Dulceida vindrà per aquí, la influencer badalonina, també tindrem el cantaor badaloní Miguel Poveda, però és que també tindrem a Vico, també la cantant tianenca, per aquí. Totes aquestes persones vindran en aquest sopar, que es tracta d'una manera d'una divulgació del context científic que s'està duent a terme a la Fundació Lluita contra les Infeccions. Parlaran doncs, de les darreres innovacions, però també el que faran és gaudir d'aquest concert de Miguel Poveda i gaudir d'aquest sopar, sobretot, perquè és un sopar que l'ha fet el xef Nando Jubany. Ara en el que estem aquí és en aquesta catifa vermella que s'estirarà fins al voltant de les 9 del vespre, quan començarà un petit còctel previ en aquesta gala i després, cap a les 10 del vespre, tindrem aquesta gala presentada per Andreu Buenafuente, que recordem que també va presentar fa poc unes samarretes aquí a Badalona. Gràcies, Laura, per aquesta connexió i felicitats per la feina. A veure si pots tenir més. Si tens una declaració de Dulceida, estarem encantats, perquè mira que l'hem convidat vegades i no hi ha manera, Dulceida, que vingui a Badalona Comunicació. Gràcies, Laura. A vosaltres. De fet, mira, si hi hagués influències com Dulceida, per exemple, o d'altres, que ballessin sardana o que parlessin d'entitats de cultura, tradició i popular, això seria un canvi, per exemple. Jo tinc claríssim. Per la gent jove. Tinc claríssim que l'any que faci el pregó a la Dulceida s'hauran de posar pantalles a Pompeu Fabra. I la gallina, també, no? Mm. No? No et diu res, Dulceida? Bé, Gorka, Montserrat i Paula, moltes gràcies. A tu. Nosaltres ho deixem aquí, tornem demà dimarts, l'últim programa passat de la setmana, perquè sabeu que dimecres hi ha retransmissió en directe de tots els actes de la cremada de Sant Anastasi, i demà també aquest 360 estarà molt marcat per la cultura tradicional i popular i per aquestes festes de maig. Gràcies, bona tarda. Sol, una harmonia en ple...